Doncs bon dia a tothom. El que us deia és que quan analitzem, els que fa anys que estem analitzant la censura aplicada, ja no a la nostra història, sinó a la història en general, a la que detectem un desdoblament, ja sospitem. Però podem dir que això pot ser una casualitat. Quan en detectem dues, diem això podria ser una relliscada o una vedada. Però tres o més, ja estem sobre la pista certa d'un programa de censura d'estat que va canviant els fets d'un lloc i els posa en un altre. Això també ens corrobora que estem en el camí cert, però també hi ha altres elements, com per exemple un fet molt, molt, molt important que no s'explica en la biografia. I és el que us comentava, que per exemple, si algú expliqués la història, per exemple, de la Catalunya moderna, contemporània, o la història dels últims 20 anys del primer quart de segle del segle XXI, de la història de Catalunya, i no es mantés el 1 d'octubre, doncs algú diria, ui, aquí passa alguna cosa, no? Qui ha escrit aquesta història? Doncs això és el que fem en el passat, a la que ens adonem d'una duplicitat de dues o de tres o d'evidències o fets biogràfics molt potents que no es comenten, immediatament sospitem. I aquí és el que fem, que comencem a cercar. Amb Sant Francesc, doncs ens passa que no només tenim una o dues o tres duplicitats o desdoblaments, sinó que en tenim moltíssimes. Gairebé tota la vida de Sant Francesc està desdoblada entre Catalunya i Itàlia. Però mentre que a Itàlia hi ha textos escrits, manuscrits, impresos, a Catalunya bàsicament tot són llegendes i tradició oral. Clar, i això està d'acord amb el que nosaltres diem. La història s'ha segrestat. La història oficial, la història impresa, que necessita un permís de les autoritats o de les dels representants de les autoritats, això ja s'explica com l'Estat vol, com la monarquia vol, o com la Generalitat vol, perquè en el seu moment la Generalitat també estava d'acord amb la monarquia, amb petites desavinences, però no tenien altra alternativa. Els que no hi estaven d'acord anaven a la lluita armada o a l'exili, o fotien el camp. Per tant, fem un cop d'ull ràpid en aquesta, dic ràpid perquè no ens podem entretenir gaire. Aquest no és la clau de la conferència, però sense això no s'entendrà res. Així, per exemple, tenim en aquest costat biografia de Sant Francesc a Itàlia. Tot això és, diguem, escrupolosament oficial, tot i que aquesta oficialitat en alguns casos té dues, tres, quatre o cinc versions diferents, també. Però, com sabeu, com que la història és un constructe, és un consens, també, entre els poders, al final acaben donant una versió, i és aquesta versió la que tothom accepta. Per exemple, sabem que Sant Francesc, segons les biografies oficials, pren part activa en un enfrontament militar. Aleshores tenim que en Salvador Laín Roxas, a la Història de la província de Granada de los Frailes Menores de San Francisco, publicat el 1819, Centuria Primera, capítol 1, pàgina 5 i 6, assegura que Francesc va participar el 1212 a la batalla de les Naves de Tolosa. És una dada que no he aconseguit trobar la referència. D'on aquest senyor treu aquesta dada? Però aquesta dada es va donant en diversos biògrafs moderns del sant, i alguns diuen, sí, sembla que Sant Francesc hi era, perquè hi ha diversos cronistes que donen aquesta dada. I diu, clar, hi era perquè ell, com que tenia aquesta falera de convertir l'islam al cristianisme, clar, la Naves de Tolosa va ser una batalla crucial entre l'islam i el cristianisme, i evidentment ell hi era.
Bé, a mi em sembla una cosa una mica difícil, de creure que un monj en aquells moments encara no era sant, doncs vingués per una batalla que no portava, que no hi havia nobles italians. Jo algun cop he dubtat si les naves de Tolosa eren a Tolosa de Llenguadoc, perquè hi ha un munt de comtes provençals i llenguadocians amb els seus exèrcits en aquesta batalla que, segons se'ns explica, tindria lloc prop d'Extremadura. No? Però que un sant d'Itàlia vingui sol en aquestes naves, això doncs, és curiós, com, si més no, sospitós. Diu que pertany per part de pare a la família Bernardone, que en alguns llocs diu Bernardo, su padre se llamava Bernardo, i la mare es deia Joana Pica. Doncs el llinatge dels Bernardó o Bernadó existeix a Catalunya, especialment a Barcelona. I Pica també és un cognom català. Francesc té un somni revelador i veu uns escuts amb una creu. Segons Celano, és a casa seva. Però a la primera vida és a casa seva, però en la còpia que tenim d'aquesta primera vida, que es coneix com segona vida, ja és un palau qualsevol. Jo crec que hi ha hagut aquest canvi, perquè si fos a casa seva i veiéssim uns escuts amb unes creus, doncs les armes del Principat de Catalunya, dels exèrcits catalans, de les institucions catalanes, és la creu de Sant Jordi, no? El llinatge Bernardó, la creu de Sant Jordi, és el símbol dels exèrcits catalans i del Principat de Catalunya. Això exigiria un canvi de guió. Parla, aquest fet també és molt sorprenent, resulta que Francesc, allà on va, parla, canta, predica, resa i escriu poesia en francès. I tothom diu, sí, sí, escriu, parla en francès, fins i tot és a Roma, i ja diu, per Roma anava allà parlant en francès. I hi ha un autor que diu, parla en francès perquè no el coneguin, saps? No sé si us imagineu aquí algú parlant tota l'estona en rus, diu, és que jo parlo en rus perquè no em coneguin. Home, no, en tot cas, si parles en rus, tothom se'n recordarà del rus. Bé, però això és així, ho diuen. Parlava en francès perquè no el coneguessin. Per tant, jo crec que si aquest francès pogués ser català antic, a Catalunya fora ben normal que passés això, perquè també se'n diu del català antic francès, francès antic, francoprovençal o català. I occità, no? I evidentment occità. 4B, resa al Senyor. Ah, també clar, resa al Senyor, també en francès. Amb tot hom creu que el francès fou verament la llengua maternal de la infantesa de Francesc. O sigui, un gran tou de biògrafs diu que ell tenia el francès com la llengua pròpia perquè era la llengua de la seva mare. I a partir d'aquí dic, doncs algú diu, però si la seva mare era provençal, i aleshores ja fan el següent pas. Clar, si la seva mare era provençal, això explica que parlarien el francès de la Provença. I això explicaria també el gran interès de Francesc pels trobadors, per l'èpica trobadoresca, per l'amor dels trobadors, pim, pa, i aleshores això comença a prendre sentit si la seva mare era provençal. Que hi ha un tou d'autors que ho desmereixen, però un tou d'autors que diuen que sí. Jo, clar, entre els que sí, que la seva mare era provençal, i els que no, jo em quedo. No, jo no dic, ai, nois, no ho sabrem mai, aneu-vos-en en pau. No. Qui té raó, no? Els que diuen que sí o els que diuen que no? Jo crec que els que diuen que sí. I això és el que permet donar sentit a una part molt important de la vida de Francesc, de les seves concomitàncies literàries, espirituals, polítiques, com espero que pugueu llegir en el llibre, no? El 5 diu, no hi ha indicis que Francesc hagi tingut cap mena de contacte amb moviments pauperistes de la seva època, diu Tomàs Gálvez a Francisco de Assís, Paso a Paso. Però en canvi,
Valentín Redondo, assegura que a Catalunya els germans franciscans es confonien amb els frares mendicants més pobres. Perquè els biògrafs es pregunten com pot ser que Francesc tingués aquesta obsessió amb la pobresa? Doncs perquè a Catalunya hi havia una obsessió amb la pobresa. Hi havia moltíssima gent a coves, a grutes, a Montserrat, al Mont Carmel, en ermitoies, allà fent doncs, les seves, els seus viatges espirituals. Sí, diu, Francesc, se'ns diu que viu en una ciutat murallada. Evidentment, així sembla que era murallada, però Barcelona també és una ciutat murallada. En els afores hi ha un pla farcit de verdures i arbres fruiters. Sovint es parla en les cròniques del pla d'Assís. El llano, en algunes biografies en castellà, el llano d'Assís. A Barcelona és coneguda pel Pla de Barcelona i era una gran extensió d'hortes i arbres fruiters a tot l'entorn de Barcelona. El seu primer oratori és l'Hospedale de Sant Nicolau, sobre el qual es construirà el monestir de Sant Francesc. Això a Itàlia, però és que a Catalunya el primer oratori de Sant Francesc és l'Hospital de Sant Nicolau, sobre el qual es construirà el monestir de Sant Francesc de Barcelona, que després de la desamortització de Mendizábal no n'ha quedat ni una pedra. Curiós, no? També el monestir de Sant Francesc de Barcelona no es conserva. I això també és un altre element que us deia que ens fa sospitar. El 9 fa referència contínua a Sant Francesc als leprosos a qui va voler ajudar, servir i va viure amb ells. En aquest hospital de Sant Nicolau de Barcelona hi havia una leprosia. 10. El bisbe d'Assís l'ajuda en tot i el protegeix sempre. 10. Francesc és ajudat a Barcelona pel bisbe de Barcelona, Berenguer de Palou, que també promou la construcció del monestir de Sant Francesc i el de Santa Clara. També havia acompanyat Pere I a les naves de Tolosa i havia intentat evitar la croada contra els albigesos. O sigui, Pere I envia Berenguer de Palol, que és descendent del famós trobador, que em sembla que es diu igual, Berenguer de Palol, diria que es diu igual, que vagi a fer d'ambaixador perquè els francesos es repensin de llançar una croada contra els comtats catalans de França. L'11, a veure si ho puc ampliar, l'amplio una mica més. Diu, el pare, es veu que el seu pare el persegueix i s'amaga en una cova als afores d'Assís, perquè Francesc es veu que regalava allò del pare. El pare tenia molts diners i molts béns i l'altre ho anava regalant. Prop de Barcelona hi ha les coves del Mont Carmel farcides d'eremites. Que això no vol dir res, eh? Però, clar, resulta que no hi ha cap cova prop d'Assís, també ha apuntat algun biògraf. Una antiga tradició parla d'una cripta, no d'una cova, que es va amagar en una cripta totalment deserta. Francesc restaura l'ermita de Sant Damiano als afores d'Assís, que serà el futur convent de Santa Clara. Aneu sumant, eh? Aneu sumant. De l'antiga església de Sant Damià de Barcelona, que hi ha una església que també es diu Sant Damià, en naixerà el convent de Clarisses de Pedralbes. Una altra coincidència. El 1198, un historiador diu que Sant Damiano no consta entre les propietats del bisbe d'Assís. Per tant, això sembla que la història també es va construint de mica en mica. No consta, però de cop i volta li fan i li diuen mira, això serà Sant Damiano a partir d'ara. Francesc cau greument malalt. En unes cròniques diu Espanya, en unes cròniques diu Itàlia. Jo em quedo, efectivament, amb les cròniques que diuen Espanya. Demana aigua i n'hi porten, i aquesta aigua el reanima. Algunes cròniques el fan caure malalt a Espanya. Després de la malaltia, cap cronista no esmenta una tornada immediata del sant a Itàlia. O sigui, si cau malalt a Espanya,
no torna a Itàlia, es queda aquí. Per tant, tot el que passi després s'hauria d'estudiar a Catalunya. I atenció, perquè ja fa molts, molts anys, aquesta és una cosa més que a mi sempre m'ha cridat l'atenció, als afores de Vic, encara avui dia, hi ha una capella, que és l'ermita de Sant Francesc i Moria, aixecada ja al segle XIII, perquè sembla que Francesc va caure malalt allà. I on va creure que s'hi moria? Li van donar aigua d'una font propera, que és la font de la vida, i que encara avui dia es manté el nom, i el sant es revifà. I en record d'això es va fer aquesta ermita que us deia de Sant Francesc i Moria. El pou d'on entregueren l'aigua fou el pou de la vida. Més paral·lelisme és impossible. Francesc diu el 14, aquí, a les fonts, que passa uns dies acollit per l'abat d'un monestir desconegut, diu, prop d'un riu, i després sembla que amb aquest abat hi mantindrà una relació d'amistat. Doncs també sabem, segons la tradició, que Sant Francesc tenia una relació d'amistat molt forta amb l'abat de Ripoll i que es van escriure. Diu, la correspondència no s'ha preservat, però s'ha preservat la sonsònia, no, popular, que Sant Francesc es va escriure cartes amb l'abat de Ripoll. 15. Francesc rep els estigmes a dalt d'una muntanya. Algunes cròniques en diuen Montalverna, d'altres no. I en aquesta muntanya hi ha un petit eremitori amb unes cel·les i un altar. Això és el que se'n pot deduir dels textos oficials. Segons alguns quadres i imatges dels segles XV i XVI, rep els estigmes a Montserrat. Hi ha diverses llegendes de l'estada del sant a la muntanya santa. Però aquestes llegendes no diuen que el sant allà hi va rebre els estigmes, simplement que el sant va estar a Montserrat. Celano diu que Francesc havia de fer totes les seves gestes a la seva pàtria. Però Francesc les fa a Espanya, aquestes gestes, a les naves de Tolosa, diuen que va de peregrinatge a Santiago, que funda el convent de Montblanc, que funda el convent de Lleida, que funda el convent de Barcelona, que funda el convent de Girona, que predica aquí, que fa un miracle a Lleida. A veure, si Francesc fa les seves gestes a la seva pàtria i en fa de molt importants a Catalunya, això vol dir que la seva pàtria és Catalunya? Ho deixo en obert. Segons un gran tou de cronistes, tot el que fa Francesc és a Catalunya i a Espanya. Narcís Feliu de la Penya, als seus anàlegs de Catalunya, narra que la fundació de la religió franciscana fou a Catalunya. Per tant, tenim un cronista oficial amb el vistiplau de la censura oficial que ens diu que Francesc funda el seu orde franciscà a Catalunya, com diuen les llegendes. 17. Se'n va a Roma amb els companys, frares, i es troba el bisbe d'Assís a Roma. 17. El bisbe Berenguer de Palou també és a Roma en aquestes mateixes dates. Berenguer de Palou és el bisbe de Barcelona. El 18. Mentre tornen a casa de Roma, s'aturen uns dies a reposar a Hortense. De Roma 6, he calculat, hi ha entre 160 i 170 quilòmetres, que es fan amb uns 4 dies a peu. Les cròniques diuen que en tornant de Roma a casa seva, diu, estaven tan cansats que es van aturar uns dies aquí, i fins i tot un company de Sant Francesc li va dir, que bonic que és això, per què no ens quedem a viure aquí? I ell va dir, no, que hem de tornar a casa. Si al cap d'uns dies de sortir de Roma a direcció Assís s'aturen perquè estan molt cansats del viatge, és que es van passar 6 de llarg. Segur, eh? Aleshores, això també és un altre element que crec que almenys havien d'haver caminat 15 o 20 dies i dir, nois, parem ja, no?
parem perquè estem cansats i encara ens en queden 15 o 20 més. O 20, I això sí que té sentit si es va de Roma a Barcelona, o de Roma a Perpinyà, o de Roma a una altra ciutat catalana de França. És el setge de Damiat, aquest fet també, i tots l'havíem sentit, i surt a les pel·lícules, i és aquella imatge que tenim de Francesc volent convèncer el soldat d'Egipte que deixi de fer la guerra amb els cristians i es converteixi al cristianisme. Això Francesc se'n va i el situen en una petita població que es diu Damiata, es veu on hi ha el soldat d'Egipte i les tropes croades. Tots parlen de Francesc a Damiata el 1219. Doncs el 1219, digueu-me trampós, però és així, i això us podria donar les referències, no n'hi ha moltíssimes, el bisbe de Barcelona és el setge de Damiata. Segons Celano, es dirigeix, quan surt de Damiata, a Espanya i després a Síria. Per tant, si torna de Damiata, per què torna de Damiata a Espanya? Per què no torna a Sís? Aquest també són elements. Per què en Colom torna a Barcelona? Per què no torna a Sevilla? Per què no van a Extremadura o a Màlaga o a Granada o a Córdoba a celebrar la victòria que han trobat a Amèrica si tots els mariners eren castellans? Doncs no, es veu que en Colom ve a Barcelona. Doncs jo crec que aquests són uns referents que ens indiquen quan tu has fet una gesta tornes a casa teva a explicar-la o a recuperar-te del viatge, això és el normal. Diu que torna a Sís per Barcelona, Girona, Perpinyà i Narbona. Expliquen un viatge quan és a Barcelona, diu, i torna a Sís i passa per totes aquestes ciutats. Es veu que va a Roma a peu, si va a Roma a peu, clar, diuen a Sís, però anava a Roma també, i abans de Roma podia haver passat per a Sís. Jo crec que a Sís hi deuria passar alguna cosa, o hi deuria dormir, o allò que us deia, o fer un pipí, o parlar amb un ocell, o ajudar un pobre, alguna cosa deuria fer, i ho han agafat i ho han creat, han fet el centre del franciscanisme, no? Com a Palos de Moguer, no? I altres llocs. Va a Roma a peu, i clar, si de Barcelona va a Roma a peu, clar, què passa per Barcelona, Girona, Perpinyà i Narbona, no? També se'ns diu que Assís crea la nit, una nit, no sé si és la nit de Nadal, de no sé quin any, crea el pessebre. I això tindria, bé, no tindria, això ho expliquen així. El que passa que nosaltres tenim aquí dues llegendes, tradicions orals, que el primer pessebre del món es va fer, uns diuen a Barcelona i uns a Vic. Això tindria després sentit que la gran influència del pessebre modern sigui a Nàpols i que de Nàpols després s'escampi per tot Itàlia. No s'escampa de Sís cap a Roma i de Roma cap a Nàpols la història del pessebre. També això és important tenir-ho en compte. Francesc, ens diuen que té a prop la coronació de l'emperador Otó. Està en un lloc allà amb els seus companys i diu, oi, què passa l'emperador, que el venen a coronar? Anem-hi, anem-hi, Francesc, diu, que vingui ell a veure'm, si vol. Jaume I és coronat a Lleida. En aquelles dates hi ha Francesc a Lleida, el 12, l'11, el 13. Bé, com que ho fan coincidir amb la coronació d'Otó, ho posen el 1209, però si realment fos la coronació de Jaume, doncs també tindria sentit, perquè Francesc era a Lleida en aquelles dates. Francesc era a Lleida i Cervera. I a Lleida el fa el miracle, aquest famós que guareix un home que l'han apunyalat i ell, només d'anar-lo a veure i posar-li les mans, el guareix. La regla del 1221 remarca que els germans han de treballar inspirats per Déu entre els sarraïns. Clar, alguns dels biògrafs diuen, clar, Francesc és a Espanya perquè, com diu la seva regla, ell ha de convèncer els sarraïns.
ja, però per què el franciscanisme ha de convèncer els sarraïns? Això té sentit si ets un hispà. No? Jo he estat a Montserrat en una trobada confessional entre l'abat de Montserrat, dos imams de Catalunya, dos imams de l'islam i jo, perquè jo feia classes i feien una trobada per veure què es pot fer, per no anar a la confrontació, perquè sigui fàcil, la convivència, perquè no pot sortir un imam que digui no ens interessa la llengua catalana. Això vas veure que em va sortir un que va dir i de seguida ja la Generalitat va moure cables i com que jo feia classes de català amb ells, no sé què, Jordi, mira, podem fer, pum, i em vaig trobar un dia a Montserrat, allà amb l'abat, un monjo aquí, un imam, un altre imam, intentant fer conciliació. Doncs això té molt de sentit, però si tu tens els musulmans a tocar i hi ha conflictes continuats, perquè a Assís no hi havia musulmans. El 24 diu que se'l va batejar com a Joan, però se li va canviar el nom. I quasi tothom està d'acord que el de Francesc, que se li va imposar després, té alguna relació amb França. El nom no té cap precedent a la seva família, ens diuen. Només dues fonts tardanes ens diuen que la mare de Francesc era una noble d'origen francès. Des del segle XIV, hom assegura a França que el seu pare pertanyia a una importantíssima família de la noblesa francesa. 24. Jaume I dona noves terres als seus súbdits que han fugit de la invasió francesa. Està més que documentat. A més, el papa també li va dir, tu, cap al nord, res, eh? Allò és pels francesos. Si tu vols, cap al sud. I Jaume I, vinga, conquerir terres cap al sud, i hi ha desenes d'occitans repoblant el País Valencià. Per tant, clar, és curiós que en aquests mateixos moments que els occitans fugen del nord cap al sud i venen a terres de Jaume I, Jaume I dongui terres als seus súbdits que han fugit de la invasió francesa i atorga terres a Francesc. Terres que l'Amades, a les Històries i Llegendes de Barcelona, ens diu que pertanyien al duc de Cardona. El duc de Cardona li va donar terres a Francesc per petició del monarca. Per tant, fixeu-vos, l'origen del monestir de Sant Francesc és en unes terres dels Cardona. Si Santa Teresa fos Cardona, tindria molt sentit que fos franciscana, perquè les Clarisses és la branca femenina del franciscanisme. O sigui, els Cardona són allà tocant cuixa des de temps immemorials. Més coses, el 20... Ah, sí, aquest de Sant Joan, eh? Per tant, i del Francesc. Si Francesc tingués alguna cosa a veure amb els seus avantpassats francesos, no de la França de París, sinó de la França de Narbona, Carcassona, Montpellier, Llemotges, Nice, Tolosa, és normal que a Catalunya li diguessin Francesc. Per què? Doncs perquè el nom respon a una gènesi 100% catalana, perquè de turc en diem turquesc, en català del segle XIII, 13-14. De grec en diem greguesc, de moro en diem moresc. Aquí en algunes terres properes aquí del blat de moro en diuen moresc. De la Xina en diem xinesc. Jo de petit anàvem a veure ombres xinesques. Ara ja són ombres xineses, però quan érem petits, ai, que fan ombres xinesques. D'Itàlia sabem, i encara avui dia, quan es parla de segons quins aspectes de l'art italià, es parla de l'italianesc. Del català, com diu Desclot i Montaner, em sembla que tots dos ho diuen, que parlen de l'opus vell catalanesc del món, que es parla en alguns llocs que volen fardar. De Gènova tenim genovesc, de Calàbria calabresc i, és clar, de França tindríem francesc. Es veu que Itàlia també en alguns moments tenen una terminació esco. Jo he parlat amb Paolo Pellegrino i em va dir, sí,
hi ha un... Antigament també es feia dir, avui dia ja no es fa servir, però bé, tinguem en consideració que es podria haver dit també a Itàlia Francesco perquè ve de França, que no ho diuen, diuen Francesco vol dir, és un diminutiu de Francesca, perquè si no seria francès, i avui encara actualment a França un francès és un francese. Però aleshores, esclar, un dia quan érem a Malta, la Montse Montesinos i jo ens vam entretenir allà fotografiant un Sant Jordis i vam perdre el grup. Hosti, què ha passat aquí? Me cago en la mar salada. Truquem, un tassou, diu, sí, som aquí on hi ha l'autocar a la plaça Sant Francesc. Ah, gràcies, ara venim, no ho sabíem on era la plaça Sant Francesc. Aleshores veiem un home pel carrer i li diem, en anglès, no? excuse me, Sant Francis Square, please? I diu, ah, Sant Francesc! Un maltès. I ens va contestar allà on era la plaça, Sant Francesc. Montse, ets aquí o no? Sí, que vam quedar de pell de gallina. Ha dit Francesc! I nosaltres vam dir Francis Square. Per tant, el nom s'ha mantingut a Malta. No té massa sentit si Malta, tants segles relacionada amb Sicília i Nàpols i Sicília, és Francesco? Com és que Malta, Sant Francesc, no es diu Sant Francesco? Doncs segurament, perquè es diu Sant Francesc, perquè Francesc venia d'aquí i no venia d'allà, no? Bé, Celano ens narra que un nen que havia estat curant pel sant, quan la seva mare li diria, qui t'ha curat, nen? Deia, xico, i això en Leandre Martí m'ho va fer veure, jo havia llegit, no hi havia donat més importància, i diu xico, i aleshores jo recordo, i tu Lluís ho vas comentar l'any passat al simposi d'Arenys de Munt, diu, home, és que xico, és un diminutiu en català encara avui dia de Francesc. I jo, clar, i a més a Arenys de Mar hi ha un edifici que passava gairebé cada dia quan anava a buscar el pa de jove i després quan anava a acompanyar la meva àvia i tornava, que posa can xico de l'òpera. O sigui, ho havia vist 10.000 vegades i no ho havia relacionat. Per tant, sí que hi ha una relació entre... Xico és un diminutiu de Francesc, però també és en català. Jo crec que aquí se'ls va escapar. Un nen que diu Xico, quina gràcia, posem Xico. Però és que Xico a Catalunya és un diminutiu. També diu que Francesc va morir al mateix oratori on va començar la seva vida religiosa, que és en aquest conventicle hospital de Sant Nicolau a Assís. Però nosaltres tenim... que mor a Sant Francesc al costat del mar i l'enterren amb un sudari amb barres vermelles i grogues. Això és Frangelico, enterrament de Sant Francesc, 1429. S'assembla molt al que podia haver estat aquest primer hospital. Després aquí ja ho van anar ampliant, però... Francesc es mor i el porten aquí. Diu, bé, quatre barres, home, no, perquè això podríem dir, podríem dir-ho, això són els colors de l'Iglésia. Ahir en Guillot explicava que les quatre barres són a tot arreu i algú podria dir, bé, això pot ser Egipte, perquè en Guillot ja ho va dir, que els egipcis tenien... No, això segurament pot ser jueu, perquè no podem dir, simplement és un element que fa sospitar. I no podríem dir res si no fos que en aquest quadre de Ghirlandaio, pintat entre 1482 i 1486, enterrament de Sant Francesc, no hi ha quatre barres, però el que hi ha aquí darrere és el mar. I aquí darrere és el mar. Per tant, d'alguna manera se'ns està explicant que Francesc va morir prop del mar i Assís ni avui ni a l'època dels dinosauris era prop del mar. Dels dinosaures, perdó. Bé, entrem ja directe al tema de Montserrat. Això és perquè digueu, passa alguna cosa, no? Ramon, tu que no vas a missa, veus que passa alguna cosa amb aquest sant, no? Perquè això no cal ser catòlic o anar a missa o resar molt. Això és una cosa objectivable. Veiem que hi ha uns paral·lelismes i diem, que curiós, no?
Però aquests paral·lelismes després venen avalats, com us he dit, per tota la història de l'art. Des del segle XIII fins al segle XIX es pinten per tot el món coses relacionades amb la vida, els fets, les gestes i els miracles de Sant Francesc. I un dels que està més pintat, gràcies a això tinc un centenar d'imatges, és la rebuda dels estigmes. O sigui, Sant Francesc és considerat la reencarnació viva de Jesucrist, perquè només Jesucrist i ell han tingut els estigmes al costat, als peus i a les mans, els mateixos, i el que algú diu. Per tant, aquest és un fet extraordinari en la història de la humanitat. A veure, jo un dia vaig caure i em vaig pelar la mà, però això no és un estigma. Avui vaig una mica coix, això no és un estigma, no? Però es veu que ell volia imitar tant la vida de Crist que Déu li va concedir que s'hi semblés del tot amb l'enviament d'aquests estigmes. I aquests estigmes, la història oficial diu que es van fer dalt d'una muntanya a Itàlia, que és el Monte Alverna. El trobeu alguns cops en B alta, alguns cops en B baixa. Monte Alverna. Jo dic, a veure, com és aquest Monte Alverna? Començo a mirar i trobo coses. Trobem Gentile da Fabriano, el 1420, pinta això. Fixeu-vos aquest tipus de muntanya, així una mica com el Pedraforca, o com el Gran Encantat, però que sem molt, molt tallats en perpendicular. És curiós, sembla una mica Montserrat. Sembla, però com que sabem que ho han tapat, no diguem res de moment. El llibre de les hores d'Enric VIII, tornem a tenir aquí Sant Francesc, amb un precipici, però atenció, perquè aquest precipici, si no ens haguéssim cremat les celles amb els ponts i els rius i els paisatges de Lleonard, els paisatges ens semblarien igual, no? Però jo crec que els paisatges, si tu vols ubicar el sant a on li han passat aquests fets, també diuen coses. També diu coses, l'ermitoia, però no hi entraré, i això ja ho trobareu a internet. Però fixeu-vos aquí que hi ha un riu que passa per sota un pont, fa com un meandre, es diu, no, sí, un meandre, i torna a girar cap aquí. Fa com una S pronunciada, aquest riu. Aquí el veieu també augmentat, el pont, el riu, cap aquí. Això, clar, jo no m'hi hauria fixat si no fos que... Aquí, perdó, aquí ho tornem a tenir, vist des d'un altre angle, la muntanya escarpada i el riu fa un meandre. A Catalunya només hi ha un riu que tingui un meandre d'aquestes dimensions. I això ens ajuda a centrar-ho. És aquest. Resulta que quan es pinta la Gioconda, veieu aquí? Sembla un camí. Sembla un camí. Però algú ha dit, no, no és un camí. L'Albert Fortuny agafa i diu, això sembla Llobregat. I després també un alpinista que vam consultar per fer el documental de Leonardo, també ens deia, sí, home, jo primer me n'enreia de tots aquests que dèieu que la Mona Lisa hi havia les muntanyes de Montserrat. Però clar, quan li vam demanar que s'ho mirés per donar-nos l'opinió per sortir el documental, va dir, no, no, perdoneu, és que és així, això és el meandre de Llobregat. Vist, va dir, des del camí vell de les bateries, que no sé què és, però ell, recordo aquesta expressió. Això és una imatge comparativa que veig a l'Albert Fortuny. Sempre hi ha, o tot sovint hi ha un riu que va baixant, i a baix una gran ciutat. Aquí darrere, si us hi fixeu, continua havent-hi aquesta muntanya escarpadíssima que continua fent aquesta forma d'U. De vegades aquesta forma d'U és més oberta, de vegades és més tancada, de vegades forma part del mateix sistema rocallós, de vegades com aquí sembla que és una continuació. També és curiós, i ho veig ara, que aquí de vegades fan una pedra tallada, una pedra tallada que és el sostre de Montserrat,
té una pedra simbòlica que en diuen el sostre, perquè no era un sostre, però quan van veure els primers monjos, els dimonis que tenien el culte allà, que volien posar la seu d'aquest déu, nou déu dels cristians, van agafar pedres i els anaven tirant, i clar, ha quedat el sostre. Però aleshores, en alguns llocs apareix també, podríem veure, fixeu-vos, aquestes pedres en forma de pans, així rescarpats, sembla Montserrat. Santa Clara, sembla Montserrat. Sembla Montserrat. Sembla, no podem dir més coses, sembla Montserrat. Sant Francesc i Santa Clara, també, amb un riu que passa per aquí sota i va desembocar a mar en una ciutat populosa. Sant Francesc i Santa Clara a prop del mar, això no és així, Si només tinguéssim això, no ho podríem posar en lloc, però com que tenim això, allò, l'altre, Santa Clara amb aquella muntanya, pim, pam, Santa Clara al convent de Sant Damià, Sant Damià Pedralbes, anem construint aquestes conjectures. I aquí tenim Just Van Cleef, al segle XVI, que torna a fer els estigmes en aquesta muntanya, com veieu, en forma de gairebé com un dimoni banyut. I clar, per què us ho dic això d'aquesta forma? Doncs perquè a Montserrat hi ha aquests dos grans monòlits de pedra que semblen unes orelles o unes banyes i que no només es veuen des d'aquí, sinó des de lluny. Vosaltres veieu aquesta pedrota amb això i dic, Montserrat. No cal que es vegi la Moreneta i l'Escolania i comprar mel i mató. I igual que el cavall Bernat. Veiem una pedrota isolada, és el cavall Bernat. Doncs en aquests quadres, aquest és el d'Esteban Murillo, 1645, veieu? Aquí també. Això sembla el cavall Bernat. Murillo era espanyol. A veure què és, si hi ha el pont. Mireu. El riu amb el pont, la S, aquesta que fa S, el meandre. Això és cavall Bernat, segur. Vaja, jo crec que és el cavall Bernat. En aquest mapa de Barcelona del segle XVII es posa Barcelona. O sigui, algú de vosaltres pot dir, home Jordi, però és que Montserrat està a 60 quilòmetres de Barcelona. Sí, però tot sovint, quan es pinta Barcelona, es pinta amb les muntanyes de Montserrat a darrere i veieu que sembla, la pinten una mica amb aquesta pedra trencada que té forma de banyes o d'orelles. I aquí ho tornem a tenir. Giotto, el miracle de la font. Resulta que Sant Francesc, quan pujava el mont al Verne perquè li fossin atorgades les nafres de Crist, l'acompanyava l'amo d'una mula, i l'amo, hòstia, que cansat això, no puc més, em moro de set, i aquí no hi ha aigua, i Sant Francesc va tocar, va dir unes coses, va tocar una pedra i va sortir aigua. I aquí el teniu, l'amo de la mula bevent aigua del miracle de la font, que en diuen. En aquest Alessandro da Bologna, a la llegenda i vida de Sant Francesc d'Assís, aquesta il·luminació de Stefano Lunetti, 1504, es veu aquestes muntanyes en forma de pans molt tallades també, que crec que només pot ser Montserrat. I en aquest Sant Francesc d'Olot dels Goigs d'en Ramon Roc Estamper del segle XVIII, quatre turonets tallats així com si fossin pa, que si fossin tres, l'escut de Montserrat encara és avui tres turons amb una serra al mig. Això també ho he ensenyat a algun muntanyenc i diu, home, això és Montserrat segur. Aquí ningú representaria Montserrat de cap més altra manera. Per una estampa, no per una foto. I en aquest altre també, que és un anònim de final del segle XIX, veieu aquí al fondo, això torna a ser el cavall Bernat. A on passa l'acció? Doncs en un lloc en què hi ha unes pedres, però hi ha aquest cavall Bernat.
Jo interpreto que és el cavall Bernat, perquè després veureu el món la Berna com és. També un dia anant amb l'amic Biel Ferrer al Museu Diocesà de Tarragona, a veure, Jordi, que mira, que si vols mirar coses, doncs he aconseguit, tinc un contacte al Museu Diocesà, que era el Museu Diocesà de Tarragona, anant allà, mirant, quina hora és aquest, pum, que tomba, que gira, i dic, ai, mira, i aquest diu, el retaule de Sant Francesc, visió de Sant Francesc, de... pam, i resulta que hi ha Jesucrist, també, a la creu, i aquí baix hi ha una imatge. I aquesta imatge, doncs, torna a ser Montserrat. O sigui que, per molt diverses fonts, aquesta no era la dels estigmes, sinó que era una visió, que Sant Francesc té una visió de la divinitat. I on té aquesta visió? A Montserrat. I el quadre es conserva al Museu Diocesà de Tarragona. Aleshores, tornem. Llegendes de Francesc a Montserrat. Podem dir d'alguna manera que Sant Francesc era Montserrat? Documentalment no. Ho podem sospitar per tots aquests quadres que us he ensenyat. I ja està. I si us sembla que això és Montserrat, bé, i si no, també. No podem documentar-ho més. Ara bé, les llegendes, les tradicions, el boca a orella, també, en aquest cas, ens ho diu. En aquestes llegendes de Barcelona recollides per en Joan de Déu Prats, diu, el cavallet de Sant Francesc. Es conta que el sant havia manifestat d'anar a visitar la Mare de Déu de Montserrat. Per tant, ja ho tenim aquí. Però els consellers de Barcelona li van oferir un cavall. I el sant el rebutjà, tot dient que si Jesús havia anat a Jerusalem en una burra, ell no podia acceptar un cavall, ni tan sols un asa. Al final hi va anar amb una mula, que és, o un asa, perquè és aquest pagès que al final veuria d'allà. En una burra, però per no igualar-se a Jesús, per la qual cosa hi aniria a peu. D'aquí, diu, va quedar a Barcelona la frase d'anar amb el cavallet de Sant Francesc perquè sempre viatjava a peu. O sigui que no només tenim que Sant Francesc havia anat, segons la llegenda, a Montserrat, sinó que havia anat a peu i que, com que sempre viatjava a peu, la gent d'anar a peu en deien viatjar amb el cavallet de Sant Francesc. Però la gent què sabia de Sant Francesc? Si va passar per casualitat per aquí, perquè anava a Marroc o anava a Santiago de Compostela, què sabia la gent? Doncs es veu que sabia més del que ens pensem. En una petita història de Montserrat escrita per Lenó de la Sarte i amb dibuixos de la Pilarín Vallès, clar, jo coneixia en Josep Lenó de la Sarte i Josep Maria, ara li podria dir d'on has tret aquesta informació que us llegiré, però ja no hi és. Però la informació la té escrita aquí, veieu els dibuixos de la Pilarín Vallès, la Moreneta, els reis i les reines i sants i que té Sant Ignasi, potser una d'aquestes sigui Santa Teresa, bisbes, pam, pim, i aquest és Sant Francesc. I diu, al llarg dels segles Montserrat ha estat visitada per la gent més diversa, des dels simples curiosos fins a les figures més rellevants de la vida pública. Pere el Gran, l'emperador Carles I, que en fou devot, Elionor de Sicília, Violant de Mar, Maria de Luna o Margarida d'Àustria. Pel que fa als sants, la tradició diu que hi anà Sant Francesc d'Assís. No sé si aquesta tradició l'ha tret d'en Joan Amades, o l'ha tret dels monjos de Montserrat, o l'ha tret de gent gran de la Plana de Vic, però ell també recull aquest fet. A les llegendes i tradicions de Montserrat d'en Joan Amades, i llegim. Sant Francesc. Sant Francesc, tornant de Moreria, va pujar a Montserrat. Un altre. Això hauria de ser molt conegut al segle XIX. Molt conegut. Diu que aleshores era molt més desert que avui. Clar, no hi havia el restaurant, no hi hauria el telèfon, ni els pàrquings. Això sobrava, però ho diu. Mig mort de set, en arribar al peu del portal, va beneir una roca i a l'instant em va brollar una font d'aigua i fresca regalada que fou anomenada la font del miracle
que encara avui subsisteix amb aquest mateix nom. Una altra tradició que també expliquem conta l'origen d'aquesta font d'una manera diferent. I aleshores una anècdota de Sant Francesc diu: només menjava fruita i els monjos de Montserrat li van portar unes peres de cuixa de frare, grosses com melons, i el sant les va trobar tan bones, diu que les va trobar tan bones que sempre se'n va fer portar. No, aquí aquesta imatge no la tenia per les peres, però us ho comento perquè és curiós. Perquè, i a partir d'aquell moment, com que ell sempre es feia portar peres d'aquestes, van dir en aquestes peres, les van batejar amb el nom de peres del bon cristià. I clar, és curiós perquè els bons cristians són els càters. I jo explico en el llibre de sobre Sant Francesc que hi ha concomitàncies molt, molt sospitoses entre Sant Francesc i el catarisme. I doncs, si aquí a Catalunya encara li deien el bon cristià, doncs imagineu-vos, imagineu-vos-ho. Les històries i llegendes de Barcelona passejades pels carrers de la ciutat, pels carrers de la ciutat vella. Joan Amades, edicions 62, 1984. Diu, ah, veus, ja us ho he pensat, les peres del bon cristià. Quan Sant Francesc va baixar de visitar Montserrat, anar a reposar a l'ermita de Sant Cebrià i Santa Justina, situada a la carena del peu de Collserola, és que donen una quantitat de detalls que no pot ser que s'ho inventin, perquè si no diria, quan Sant Francesc va estar a Montserrat, va estar a sis, doncs a Montserrat també. No, donen detalls i les peres i el peu i el cavall i la font i aquí i allà i tot. Però fixeu-vos que també recull, allà deia que volia anar a Montserrat, aquí ja diu, ja quan va baixar de tornar a Montserrat. Vinga, doncs ja ho tenim pel dret i pel revés. I fins i tot també he trobat, gràcies també a un article d'en Carles Camp que va fer Sant Francesc a Montsó, que també tenim publicat, i ell citava que aquest article, i dic, a veure què diu aquest article. Doncs aquest article, jo no ho buscava, allò que diu, com d'on treus tanta informació? Dic, bé, jo crec que me l'envien. Aleshores, diu que San Francisco estuvo en Monzón en el año 1214, durante su peregrinación a Santiago de Compostela y Montserrat. Com? Diu, San Francisco vino a Montserrat, de Montserrat se fue a Santiago de Compostela y pasó por Monzón. Però d'on ha tret aquest senyor que va passar per Montserrat? No ho sabem, però ho diu. Per tant, fixeu-vos que tenim informació molt diversa que Sant Francesc va estar a Montserrat. Per tant, potser aquells quadres que semblaven tant a Montserrat potser ho són. Però anem als textos. Els textos oficiosos, oficials, canònics, vaticans, catòlics. San Francisco de Asís, escritos y biografías, documentos de la época, publicat Biblioteca de Autores Cristianos. Las consideraciones sobre las llagas de San Francisco, se'ns diu que van anar a la muntanya del Monte Alverna, i cuando habían llegado más o menos a la mitad de la cuesta del monte, como hacía mucho calor y la subida era fatigosa, perdoneu, algú no entén el castellà? No, perquè no voldria ofendre ningú. Tu no l'entens? Després t'ho traduiré. Vens a veure. Ara són 2 euros més. Molt el català. Sí. Ho traduiré, Quan havien llegat més o menys a la meitat de la cuesta del món, com feia molta calor i la subida era fastigosa, el pagès, el llebrec, que devia ser un gos, diu, va sentir una grandíssima set i no podent aguantar-se més va començar a cridar. Ai de mi, me muero de set. Si no hay algo que beber, voy a dejar aquí el alma. I Sant Francesc, en lloc de dir, deixa-la, rei, deixa-la, que tindrem una ànima més al paradís, es veu que no, mala persona, va baixar de l'asa
es va posar a resar de genolls i amb les mans alçades al cel fins que Déu li va revelar que l'havia escoltat. Llavors li va dir al pagès: corre, ves tot seguit aquella penya i allà trobaràs aigua fresca, que Crist, en la seva misericòrdia, ha fet brollar, l'ha feta brollar en aquest moment. Va córrer el pagès al lloc indicat per Sant Francesc i trobar una font riquíssima que brollava de la dura roca. Bé, això és la llegenda que ens ha explicat l'Amades, que us he acabat d'ensenyar, a Montserrat, i ara la trobem a Itàlia. La mateixa llegenda. Fa sospitar, també. Aquí teniu aquest quadre de Giotto. Giotto, em sembla que són 24 o 28 escenes, té 24, 28 potser, crec que són escenes de la vida de Sant Francesc a la Basílica d'Assís, va explicant la vida de Sant Francesc. Aquí també l'explica. Resulta que aquest miracle era molt important. Veieu l'amo que l'acompanyava, Francesc baixa de l'asa, resa i surt de la roca, surt aigua. Però atenció, perquè aquesta muntanya torna a tenir aquesta forma dur tan característica de Montserrat. Penyes escarpades en forma dur. També aquí la muntanya no ens serveix de gran cosa, però també perquè veieu que va ser un miracle impactant. Ningú fa, des de Moisès potser que no passava, que tu deies: roca, escup aigua pel meu amic, i la... Aquí també el que és curiós, potser, però això no ens hi podem posar forts, és que el pagès que l'acompanya té una gorra que sembla una barretina encongida. Aquí no ens hi podem posar forts, però el que està clar que era molt important aquest miracle i és reproduït en diverses quadres, retaules, pintures i biografies del sant. Però anem ja cap a... anem tancant ja a la conferència, perquè... en aquestes mateixes consideracions de les llagues de San Francisco, ens diu també que Sant Francesc, abans de que se li posessin, que Crist li enviés les nafres del seu martiri, abans diu, se'n va anar a la seva cel·la, que hi havia al costat d'un faig. I els seus companys es van quedar a l'eremitori. O sigui, Francesc no vol que l'acompanyin els tres o quatre frares que han anat amb ell en aquesta muntanya. Diu, vosaltres quedeu-vos a la cel·la, per tant hi havia cel·les, que jo me'n vaig a veure què em diu Déu nostre Senyor. Diu, amb el ferm propòsit de posar en pràctica les instruccions de Sant Francesc. Diu, al cap d'uns dies, Sant Francesc es trobava al costat de la dita cel·la i observava la disposició de la muntanya. I què diu? Diu, estranyat de les grans esquerdes i fenedures d'aquelles enormes pedres, o sigui, moltes pedres enormes, plenes d'esquerdes i trencs o fenedures. No és una muntanya sola, és moltes pedres, i allà estava impressionat de veure allò. Es va posar a resar i durant el dia li fou revelat per Déu que aquelles esquerdes tan sorprenents s'havien produït miraculosament en el moment de la passió de Crist, quan, com diu l'evangelista Mateu, això és obra, això ho posa el curador de l'edició, Mateu 27:51, s'esquerdaren les pedres i Déu volgué que això quedés singularment testimoniat en aquell món alberne perquè signifiqués que allà s'havia de renovar la passió de Jesucrist a la seva ànima per l'amor i la compassió i en el seu cos per l'impressió de les nafres. Per tant,
és com un pacte entre Déu i la humanitat, que hi ha unes pedres, unes muntanyes que s'esquerden, i Francesc, justament, també ell està rebent de la mateixa passió de Crist aquestes nafres. Però, clar, aquest fet és tan important, aquest de les nafres, que ho dic, alguns biògrafs diuen després de Crist trobem Francesc, Francesc és la transposició de Crist als nostres temps, pim-pam-pum. És un fet tan espectacular que jo crec que tots els biògrafs n'haurien de parlar. En canvi, Celano només en parla a la primera vida. A la segona ja no diu res. Que estrany, no? Per què ho esborren de la segona vida? Bé, els que estem acostumats als textos d'en Colom veiem que alguns fets s'esborren, alguns es canvien per Espanya, uns altres per Castella, els canvis, i ja hi ha també, s'esborren els fets. La llegenda dels tres companys no en diu absolutament res. L'anònim de Perusa no en diu absolutament res. L'espill de perfecció, curiosament, que Santa Teresa també té una obra que és Espejo de Perfecció, no en diu absolutament res. I les floretes de Sant Francesc, les que jo tinc, no en diuen absolutament res, però en d'altres sí. Hi ha unes quantes còpies de les floretes, en unes surt i en unes no. La llegenda de Perusa, no l'anònim, la llegenda sí, diu arribar un dia a l'eremitori del mont Alverna i va veure un serafí. Però es queda aquí, no diu que allà se li van infondre les nafres. Sant Bonaventura, la llegenda major, diu un mont elevat i solitari, resava en un dels flancs de la muntanya, i a la llegenda menoia diu lloc elevat i solitari, dit mont Alverna. El Tractat dels Miracles, capítol segon, diu només comenta que tingué aquest regal dels estigmes perquè fou un privilegi singular que no fou mai concedit als segles passats a ningú. O sigui, ningú i Francesc. Crist, ningú i Francesc. Que és un fet tan important que també és estrany que s'esborri. I jo penso que s'esborra perquè no hauria dir el que tocava dir. Perquè si no, no s'esborra. Sortiria tots els primers biògrafs, tots els primers reculls biogràfics en parlarien. I no és així. A més de la meitat, no se'n diu absolutament res. Jacint Verdaguer, com us he dit, és el que té, bueno, no us ho he dit, però aquella cosa que passa a prop de Vic, que es mort i li porten aigua i es revifa, Jacint Verdaguer té un poema preciós que es diu Sant Francesc s'hi moria. I ell explica que Sant Francesc, prop de Vic, es moria i un pagès li va portar aigua al baguerí i aquella aigua era el pou de la vida. No? Bé. Però també té un poema sobre la impressió de les llagues de Sant Francesc en aquest seu llibre que es diu Sant Francesc, que són reculls de poesies diverses sobre Sant Francesc, que Verdaguer també tenia una obsessió per Sant Francesc. De fet, quan es va morir, es va fer enterrar amb l'hàbit de Sant Francesc, com tants reis a Catalunya, que jo també pensava que què els hi passa als reis catalans amb Sant Francesc. Molts reis, quan es moren, mira, ara he sigut rei, però jo per entrar al cel vull ser com Sant Francesc. O potser volien dir alguna cosa més. De fet, Verdaguer en aquest poema explica, no tinc la pàgina anterior, perquè això ho he capturat d'internet, i internet, segons quins llibres, et deixa mirar unes pàgines sí, unes pàgines no. I deia que bé, veuen aquí en aspre terratrèmol, mentre els homes amb la llança i les claus són cos obrien, els romans allà, diu, quan en el moment que Jesús es mor a la creu, hi ha un aspre terratrèmol. I els homes, els soldats aquells que el vigilaven, li claven la llança i li obren el cos. La creu ha fet en eixa roca immensa l'assaig de l'obra mestra dels miracles, que farà avui en son millor deixeble. Ell ha esqueixat eix promontori abrupte. El que estem dient, s'esquerda la muntanya en el moment de la mort de Crist. Abans d'obrir en purpuris esqueixos el cos de Sant Francesc. I Sant Francesc està allà abans que ell tingui els estigmes, s'esquerda la muntanya. Ah, fes-a l'ara abans d'obrir l'anell expiatori. Fes esfendre, ha tallat l'ara, ha tallat la pedra, abans d'obrir l'anell expiatori, que és
que és francès. I diu, i això diu que passa a Itàlia, però de cop i volta ens diu, Francesc contempla genollat i extàtic eix Montserrat de roques gegantines i de son cor les troba en consonància. És molt curiós que justament Verdaguer, parlant del món Alberna a Itàlia, et digui que Francesc mira el món i veu les roques gegantines de Montserrat. Ho sabia Verdaguer? De fet, els que seguiu una mica les notícies de Nova Història haureu pogut comprovar com últimament hem anat traient aspectes de la vida de Santa Teresa que deien que estava emparentada a final del segle XIX, ja deien que estava emparentada en famílies catalanes, ja deia que era Barcelona, fins i tot hi ha una estampa, una postal del monestir de Pedralbes que diu el pou de Santa Teresa, de Santa Teresa de Cardona, tenim llibres també del segle XVIII. O sigui que es podia arribar a saber per conjectures o per tradició que Santa Teresa era barcelonina i abadessa, i es podia arribar a saber per conjectures, llegendes i rondalles i tradició oral que Sant Francesc va tenir els estigmes a Montserrat. Ens està dient això, que Verdaguer, que Francesc, allà on fos que fos, quan rebia els estigmes, va obrir els ulls i va veure Montserrat? Més, això no té cap ni peus, excepte que ell hagi aprofitat, per dir-ho tot canònicament, i qui em vulgui entendre que m'entengui, Francesc és Itàlia, però ell veu Montserrat, perquè aquí li diu, Francesc contempla genollat i extàtic, eix Montserrat de roques gegantines. Contempla aquest Montserrat de roques gegantines. Què vol dir? No ho sé, no ho sé què vol dir, però ho diu. Diu que ell es veu Montserrat. La nota, aquí baix, vers 77. La geologia de la Verna recorda Montserrat. O no? Vosaltres què dieu? Que sí o que no? Sí, sí, això són les notes de l'editor. Jo crec que això era, a veure, era de l'Isidor Cònsul. Isidor Cònsul. Per tant, ell diu, clar, pensa que l'Isidor Cònsul, quan escriu això, no hi ha... Bueno, quan jo començo a parlar de Sant Francesc en profunditat, amb totes aquestes imatges, ell ja és mort. Ell tenia també una devoció per Sant Francesc i també en algun llibre parla de les llegendes de Sant Francesc que hi ha a l'entorn de Cervera, i un cop el van fer venir també en una tertúlia a Barcelona convocada per Nova Història, en un sopar de tertúlies que fèiem, i ell va venir a parlar de les llegendes de Sant Francesc a Cervera i els seus voltants. També aquell que quedava va dir, és molt sorprenent, et vas on vas i hi ha llegendes de Sant Francesc. Perdona? No, bé, això, hi ha llegendes de Sant Francesc on no n'hi és. Però aquí ell suposo que se n'adona, clar, està comentant el poema i diu, ell diu que Francesc veu Montserrat i l'altre diu, clar, veu Montserrat perquè la geologia de la Verna recorda Montserrat. Els biògrafs parlen d'una serralada que por los tres lados es enteramente inaccesible y de una sola parte dan entrada bravías trochas más que para planta humana dispuestas para la pezuña de la cabra montés. Sant Francesc, 13.1, pàgina 2. Francesc Gamissans, en nota peu de pàgina de la seva traducció de la llegenda major de Sant Bonaventura, apunta que és una cresta vertical amb roques gairebé separades de la terra ferma. No s'hi podia anar sinó amb una passarel·la sobre un cingle profund. Això parla de la cova on ell rep els estigmes, ja no de la muntanya. De la muntanya retinguem que per l'Isidor Cònsul és igual que Montserrat, diu.
Concepción Alarcón té un article publicat a la revista de Dialectología y Tradiciones Populares, 2008, julio-diciembre, volum 63, número 2, titulada Las ilustraciones marianas de la leyenda de Montserrat. I comença a publicar aquí imatges de la Mare de Déu relacionades amb Montserrat. Però hi ha un punt que diu: a mediados del siglo XVII, es a mediados del siglo XVII cuando se comienza a decir que la montaña de Montserrat tiene semejante aspecto quebrado porque fue una de las que se quebrantaron a la muerte de Cristo. Deja de interesar su condición de monte serrado por el Hijo de Dios, de Montserrat, para ser el monte quebrado a la muerte del Hijo de Dios. Esta montaña se quebró a la muerte de Jesús y se toma como una realidad histórica el hecho de la elección del lugar por Dios para depositar la imagen de su madre. ¿Per què hi ha la Mare de Déu, home? Perquè el seu fill, quan es va morir, va fer aquesta muntanya. Però ella diu, a partir del segle XVII. En un altre lloc del mateix article diu: ya aludimos a la influencia franciscana en Montserrat. O sigui, Montserrat no és només Montserrat, sinó que recull una gran influència franciscana. Diu: cuando al comentar la ilustración del llibre vermell hacíamos referencia a la indulgencia de la porcíncula que ganaba los peregrinos de Montserrat. O sigui, tu vas a Montserrat i et donen una indulgència del lloc on es va morir Sant Francesc. Això jo crec que tindria molt sentit si parlés Sant Francesc, que es va morir en un lloc de Catalunya, perquè han de venir tots els italians a Montserrat per tenir una indulgència? No queda clar. El que sí que sabem és que Sant Francesc deixà en el seu testament molt ben indicat que el lloc on ell es moria no es tanqués mai i que tots els que hi anessin, no sé què, que tomba que gira, doncs tinguessin un do especial, perquè la gràcia, perquè jo he fundat aquí, perquè jo aquí... Bé, doncs resulta que fins fa molt poc, cada any, es feia una processó al convent de Sant Francesc. Tots els barcelonins anaven en processó al convent de Sant Francesc. S'hauria d'estudiar, això no hi he aprofundit, però realment aquesta indulgència de la porciúncula, si la porciúncula era en l'antic Hospital de Sant Nicolau, que després esdevindria el monestir de Sant Francesc, allò tindria sentit, perquè a més sabem que cada any anaven en professor tots els barcelonins i gent d'arreu de Catalunya. Diu: supone, esto supone una relación importante con la obra franciscana o una vinculación espiritual con los franciscanos de fines del siglo XV y posteriormente en tiempos de García Cisneros. Influencias que luego recogerá Argais a la seva famosa La Perla de Catalunya, que és una mena d'història espiritual de Montserrat. Diu: así que esta relación de Montserrat con los franciscanos, tornem-hi, comprende influencias en los rituales llevados a cabo en la montaña. Creemos que lo del quebramiento de las piedras está relacionado con el desarrollo local de la devoción a la pasión a Cristo. Tornem-hi. O sigui, que al segle XVII continua havent-hi una molt forta relació de Montserrat amb Sant Francesc, perquè, clar, ell interpreta, clar, que d'Assís passa la llegenda a Montserrat. Al segle XVII, al segle XVI... I jo aquí hi vaig dir Arenys de Munt, tenim la relació, el que passa és que no es pot acabar de corroborar del tot. I aquesta corroboració, doncs, anar llegint, anar mirant, aquest és La Perla de Catalunya, Història de Nostra Senyora de Montserrate, d'en Gregorio de Argais, que citava aquesta estudiosa, i aquesta estudiosa, gràcies a això, he anat aquí. I què diu Gregorio de Argais? Pues diu que en sus oraciones se debían acordar de los santos monjes de San Benito. O sigui, que Sant Francesc
també recorda les seves oracions que, atenció, recordeu-vos dels monjos de Sant Benet de Montserrat. I aquí baix diu, pues si vamos a otras acciones, veremos la inserción de San Francisco y su espíritu con el de San Benito. Tornem. O sigui que reconeix Argais a parlar la història de Montserrat que Sant Francesc té una gran relació amb Sant Benet. I si té una relació forta amb Sant Benet, no serà que Sant Francesc va tenir una forta relació amb Montserrat i amb els monjos de Montserrat? Abans hem vist Francesc i Clara, Clara i Francesc, Sant Damià de Sis, que Sant Damià de Sis i posen les primeres monges clarisses i les monges clarisses després creen el convent de les clarisses de Santa Clara de Sis. I també hem vist que les primeres monges germanes que en deien de la pobresa, germanes de la caritat, un nom així, les dames de la pobresa, s'estan al convent de Sant Damià i aquest convent de Sant Damià després serà el convent de Pedralbes. I clar, si és el mateix, és que Santa Clara està desdoblada també, no? Però pot ser que Sant Francesc visqui amb Santa Clara a Sant Damià a Barcelona i visqui amb Santa Clara a Sant Damià a Sis. Però bé, això a Santa Clara no hi ha entrat a fons, no? Però també ens diuen que era una dama de l'alta alcúrnia que estava emparentada amb no sé quin rei. Per tant, és possible que Sant Francesc també estigués emparentat amb tota aquesta noblesa, perquè el coneixement que té Francesc del dret, de l'escriptura, dels textos sagrats, de la teologia, que un noi diu, oh, vaig a una cova a tenir visions, i jo, parar, molt bé, mentre no toquis res de casa, però arriba a casa i ho dona tot. Sembla d'una alta posició. No? I Santa Clara, resulta que l'Argais parla de Santa Clara, ho podeu veure, no? Us ho amplio? Santa Clara de Barcelona i Santa Clara de Assís. Monjas benites. Santa Clara de Assís existeix, però Santa Clara de Barcelona no. Excepte que no siguin la mateixa. Santa Clara de Barcelona no existeix. Existeix Santa Clara de Assís. Suposo que deuria dir Santa Clara de Barcelona i les monjas benites. I al segle XVII el censor posa pst, ep, i Santa Clara de Assís. Per despistar. Però està clar que diu Santa Clara de Barcelona en aquest llibre del segle XVII. Aleshores, aquesta autora que parlava d'aquestes llegendes de Montserrat relacionades amb Sant Francesc i l'escardament de la muntanya, diu, per allà al mig, diu, i en les càntigues de Santa Maria, d'Alfonso X el Sàvio, es comenta un milagro muy parecido a la vida de Sant Francesc, del quebramiento de les muntanyes. I em tens a mi buscant, compro una edició, me cago en l'olla, en aquesta era un volum i clar, eren els poemes triats pel curador. I vaig haver de comprar els tres volums de les Cantigues de Santa Maria en el volum segon. Llegim. Como Santa María de Montserrat guardou o mosteiro que non ferris a pena en ele que caeu de roca. Una cosa així com Santa María de Montserrat va guardar el misteri o misteri que la roca que cau no l'oferís algú, no? Diu, por razón teño de obedecer as pedras a madre do rei que cuando morreu por nos sei que por ende se foron fender. I torna a dir això, que han d'obeir les pedres a la mare de Déu que quan va morir per nosaltres digue por nos sei, no sé si aquest és... Però bé, més o menys diu que per tant s'haguessin de trencar, que foren fender, que es fessin trencar, que quan va morir aquest rei, aquestes pedres es van trencar. Per tant,
La traducció exacta no em costa una mica de trobar, però el que està clar és que tenim la Mare de Déu, Jesucrist, que Jesucrist es mou i les pedres es trenquen. I això és Montserrat, i a més ho diu Santa Maria de Montserrat, això va passar. No diu Sant Francesc, no diu res, però sabem que aquests textos estan escrits entre 1270, he mirat l'estudi introductori, quan està escrit això, i diu entre 1270 i 1282. Tenim poemes de diverses èpoques, però abans de 1282. Si Francesc es mor en 1226, a menys de 60 anys, hi ha un poema que recull un miracle fet en un lloc el que quan Jesús es mor les pedres es trenquen. I això és Montserrat, no és Assís. O sigui, al segle XIII hi ha un poema, ja no és el segle XVII que deia l'estudiós aquella, sinó al segle XIII ja tenim un poema que parla que es trenquen les pedres de Montserrat a la mort de Jesucrist. No d'Assís, Assís no surt per res, no hi ha cap miracle d'Assís en el llibre d'Alfons XII. Per tant, és un altre element més, jo crec, important, que la força del miracle, de la tradició, que les pedres es trenquen a la mort de Crist, és a Montserrat. I com que això passa a Montserrat, quan Francesc li passa i ho volen traduir a Assís, diu que també passen a Assís. Però ara anem a la prova definitiva, última, i crec que amb això entendreu tot el que us he estat explicant. Això és Montserrat, això és una part de Montserrat. Això són pedres trencades, escarbotades, feses, escardades, esbotzades, triturades, si voleu, no? Això fa la sensació d'una muntanya viva, depèn, no? Que una pedra que es mou bé, de fet, totes les pedres tenen noms i noms d'alguns d'éssers vius, d'altres d'éssers mitològics, no? Però això fa sentit, si això era una pedra, Jesús es mor i la pedra es trenca i tot, queden totes aquestes esquerdes i aquestes pedrotes. Si Francesc parla de Montserrat, i com és el món Laverna? Doncs així, no hi ha pedrotes que s'esberlin. El món Laverna és una petita elevació del terreny on aquí sí que hi ha un precipici, però no és una muntanya que s'esquerda per tot arreu i queda tota trencada. No, la muntanya és plana, com podeu veure. Per aquí, veieu, per aquí hi ha un camí, petit petam petum, que s'hi arriba amb una gran facilitat. No has d'estar ni dies pujant per allà al mig, entre els penyascos. Tenim, per altres coses de Montserrat, he hagut de fer petites incursions, no?, a comentaristes, i es veu que de tant en tant hi anava gent amb la mula i el carro, i la mula i el carro, i la mula i el carro, que hi ha rostos avall, i els àngels els anaven a buscar. Per tant, aquí, per pujar aquesta muntanya, no feien escalada. Pujaven per aquí, veieu? Aquí no hi ha cap perill de pujar a la muntanya, no hi ha res escardat. Hi ha aquest penya-segat, però aquest penya-segat, si en tingués un altre aquí davant, aquí, diria, mira, s'ha escardat la muntanya. Però és que és absolutament pla. És un pla amb un penya-segat. Això no són montes de penyascos escarpados con pendientes que fotien posar els collons per corbata. No, això és una muntanya normal i corrent amb un penya-segat. Bé, doncs trieu. Quan Francesc diu que els seus estigmes i els seus biògrafs li diuen que li han estat imposades o li han estat imposats els estigmes en una muntanya que s'esquerda en mil trossos i precipicis i barrancs i esquerdes en el moment de la mort de Crist, això era Montserrat o era el món Alverna? Jo crec que era Montserrat, i per això hi ha la tradició i les llegendes a Catalunya que ens diuen que en Francesc, Sant Francesc és a Montserrat, i per això queden tots els quadres
que ho pinten d'una manera o d'una altra, que era Montserrat. Moltes gràcies. Bé, he anat més ràpid del que em pensava. Per tant, tenim 20 minuts, per si algú això vol fer un comentari. Lluís, us passarà el micròfon. Bueno, tinc una pregunta bàsica, que és que primer hem de considerar que una llegenda, pensa que s'escriu la biografia d'una figura, tarda un temps. Llavors, en aquest temps, és possible pensar que els italians s'hagin apropiat d'aquesta llegenda. Però el que a mi em resulta més misteriós, o el misteri, és per què els catalans, o inclús els espanyols, es deixen treure de les mans aquesta propietat seva. O sigui, l'única raó que trobo és que a l'època de Sant Francesc devia estar passant alguna cosa, sí, que clar, aconsellés netejar la història, no? Però de totes maneres, el misteri de que et deixis prendre de les mans històries com aquestes, que són propietat, no ho acabo de veure tampoc. Bueno, ja està. Això, a veure, això és el mateix que en Colom. Es deixen, prefereixen que sigui genovès que català, és clar. És clar. Marco Polo, prefereixen que sigui florentí que català? És clar. I així, Lleonard, prefereixen que sigui Da Vinci que català? Clar. Nosaltres som una nació herètica. Herètica. Al segle XIII hi ha no una, dues croades contra nosaltres, dues. En unes mengen mig país. O sigui, a la primera croada es queden Tolosa, Llemotges, Carcassona, Narbona, Nimes, Rocamadour, on hi havia l'espasa del rei Artús, es queden Marsella, i a la segona per poc no es queden fins a Girona. Perquè els vam esbatussar els francesos, perquè aquí sí que vam fer cas omís a les ordres del papa. Però amb Carles I no, ai, amb Jaume I no, Jaume I havia estat retornat a Catalunya a condició que no plantés cara als croats, tot i que després alguns dels seus nobles plantaven cara als croats. I aleshores penso que el Vaticà i els estats catòlics, perquè si Espanya hagués sigut, per exemple, budista, doncs potser hauríem reivindicat Sant Francesc, perquè no havia d'acatar les ordres vaticanes. Però Espanya és catòlica, França és catòlica, Anglaterra, bé, en aquells moments era catòlica, no? Però és possible que, tot i això, algú parli. L'altre dia, en Guillot, i abans d'en Guillot també l'Eudald Roca ens va ensenyar com uns llibres alemanys parlen de coses de la nostra història totalment diferents. Ens parlaven, no sé si eres com Ferran i Isabel, segurament no eren cosins, sinó eren germanastres. I ell deia, ostres, tenen els mateixos pares, però veus, aquí té una mare diferent, segons una història alemanya. Ferran i Isabel tenien els mateixos pares, però diferent mare. I això ja nosaltres portem potser 10 o 12 anys suggerint-ho, que eren germanastres. Amb la croada, Sant Francesc, la vida, els fets, l'obra, els miracles, els seus moviments, la fundació de l'orde, les nafres, els estigmes, anar a Egipte a veure el soldà, tot passa durant la croada i la guerra albigesa, no? Les guerres contra els albigesos, contra els càtars, que és una altra manera de dir contra els catalans de França, no? I evidentment el papa a França i el món catòlic hispà
fan costat, és aquest famós triangle de les Bermudes, que jo sempre dic, no? Que el triangle de les Bermudes n'hi ha dos, un és a les Bermudes i l'altre és entre el Vaticà, Madrid i París, que tot el que cau aquí al mig desapareix, de forma misteriosa, però desapareix perquè contínuament intentem escapolir-nos d'aquesta mena de rentat de cervell vaticano-franco-espanyol. I si Sant Francesc havia tingut orígens càtars i havia viscut a Barcelona protegit per reis herètics, doncs evidentment s'havia d'esborrar i s'havia d'atribuir un país modèlic, un país italià o un país francès, com que França, durant, sí que defensen que Francesc fos francès, però la inèrcia de la historiografia moderna ho esborra. Jo ho he recuperat un tros, no? Però segurament que si es fes una tesi doctoral sobre els orígens francesos de Sant Francesc, sortirien dos volums immensos, perquè jo en molt poc temps, potser en 15 dies, 3 setmanes de mirar cosetes vinculat de Francesc a la noblesa i a l'alta noblesa francesa, ha sortit surten un munt de coses. I és fàcil d'entendre-ho, per una banda herètic i per l'altra català, doncs és fàcil que ho vulguin esborrar, perquè, i no és l'únic cas, si fos l'únic cas ens costaria d'entendre, però tenim desenes de personatges importants entre els segles XIII i XVI que són esborrats de la història. I prefereixen, i els castellans i espanyols actuals prefereixen que Sant Francesc sigui italià que català. Perquè si fos espanyol, era reconèixer que era català. Clar, algú diu, coño, què s'han pensat? I em diuen en castellà, prefieren que sea genovesa espanyol, perquè hi ha historiadors espanyols que diuen que en Colom és espanyol. I algú diu, però entiendo, però prefieren que sea genovesa espanyol? Clar, perquè si és espanyol és català. Això, que nosaltres ens pensem que estem aquí, que tenim uns galifardeus aquí putinejant el món, no? És una maquinària criminal molt perfeccionada a l'estat espanyol. Quan convé és millor que un camaleó i que un cocodril fent la migdiada. Ara fem una república, fem una república. Ara fem una dictadura, fem una dictadura. Ara fem una guerra, una guerra. Ara una monarquia parlamentària, una monarquia parlamentària. Ara fem l'estat de les autonomies, l'estat de les... I nosaltres anar picant. No, ara els hi deixem que cridin. Ah, sí, no, els partits independentistes són legals. Però, ah, doncs sí, això és legal, el partit sí, d'un... Bé, però no hi ha. Bé, n'hi ha un i té tres socis, no? Però, clar, quan passes de 3 a 3 milions i intentes portar allò a la pràctica, hi ha tots a la garjola. Per tant, no estem parlant d'uns galifardeus, per més que ho vulguem veure, oi, pobres, com són, i mafiosos, i es maten entre ells, perquè no tenen res més a fer. No? Perquè quan nosaltres hem sigut el gra al cul, doncs han passat la piconadora pel gra al cul aquest. I, evidentment, porten segles fent-ho i ho fan. I jo crec que ho han fet prou bé. Prou bé. El que passa que no comptàvem, doncs, que els catalans... Algú ha dit, ja està, que solucionado. Jo vaig sentir un dia una ministra que deia, es que pensábamos que con esto de las autonomías el problema ja s'hauria terminado. I ara hi tornen, ara tornen un altre cop que vol la independència, traïdores, bellacos. Doncs sí, clar, a la que ens espavilem una mica i tornem a pensar i a tenir un mínim, podem respirar i no maten un altre cop, doncs tornem a demanar el que sempre hem volgut. El que passa és que cada vegada ens queden menys traces, perquè es va morir la gent gran, que deia aquella historiadora, no, cada persona gran que es mor no és un llibre, és una biblioteca que desapareix. No? I cada vegada aquesta memòria de Sant Francesc català, d'en Colom català, de tot això va desapareixent. I al final sembla que recuperar-ho sigui una heretgia que pels espanyols continua semblant-ho, i per molts catalans. Per tant, això és així i ens hi hem d'acostumar, que tothom s'ho agafi com vulgui, nosaltres anem portant. Jo això no aniré a les escoles amb un escamot d'estat català. Heu de posar això de Sant Francesc a Catalunya als llibres de text. Jo no, i em diu un fanàtic, però ells porten segles fent-ho i no passa res. I això també és tenir l'habilitat de fer-nos combregar sempre amb els seus discurs criminals i trobar-los normals, perquè han afusellat un munt de gent perquè ja no se'n recordi d'on venim. No?
Però vaja, això és així i nosaltres fem aquesta universitat i busquem i llegim i publiquem i tant de bo tinguéssim el doble o el triple de recursos per fer-ho, perquè aniríem molt més, seria això, seria una piconadora terrible. No? Però bé, som aquí, tot i tenir el que tenim, doncs jo crec que hi ha prous amb aquestes 3 o 4 conferències que he fet de Sant Francesc més el llibre, jo crec que hi ha prou material per tornar-ho a pensar i tornar-ho a posar sobre la taula. Jo em desviaré una mica del tema de l'última conversa. I m'agradaria una mica aportar alguna dada més o comentari sobre el tema Verdaguer. Sobre el tema Verdaguer, que em sembla molt interessant. Bueno, a mi m'apassiona bastant el tema Verdaguer. I dir que... No se sent? Ah, sí. Vale. I comentar això, que en un moment donat Verdaguer va fer un viatge a Itàlia amb els López i amb els Güell. Van anar a Roma, però van passar per Assís. I amb aquest, jo suposo que Verdaguer sí que coneixia aquestes llegendes, perquè en aquella època estaven, els nostres avis les sabien tots. El meu avi parlava del Colom, això que ara és tan estrany, aleshores tothom ho sabia, que era Barcelona i això. I el cas de Verdaguer és que quan va anar a Assís va decidir ser com Joan, com el francès d'Assís o de Barcelona. O sigui, igual que el francès va voler ser com Jesús, el Verdaguer va voler ser com francès, com Sant Francesc. I quan va tornar a Barcelona és quan va començar aquesta època seva de donar moltíssimes almoines des del Palau Comillas, o López, o Moya ara, o Moja, i va començar a fer exorcismes, va deixar d'escriure com ho feia abans, però bueno, va escriure sobre pobresa, etc etc. I l'Església Catòlica se li va tirar a sobre, a part dels López, perquè tenien por, perquè tothom entrava dins del seu palau. I es va produir una reacció possiblement semblant a la càtara catòlica aquí a Barcelona. I com a anècdota dic que també el Gaudí, que va voler ser com el Verdaguer, va fer una vaga de fam bastant llarga a favor de l'amic Verdaguer, perquè sempre anaven junts en realitat. No? I que d'alguna manera tant Verdaguer com Gaudí potser es van convertir una mica en bons homes, d'alguna manera. Bons homes moderns, podria ser alguna cosa d'això. I jo crec que és bonic, vaja, és bonic veure com això arriba fins aquí. Moltes gràcies, Xavi, per les teves aportacions. No coneixia exactament aquest punt que després de tornar d'Itàlia en Verdaguer fa aquest excés del moiner. No? Sé que havia tingut problemes per les seves almoines, que per la seva actitud tant del moiner com d'exorcista l'havien retirat, gairebé tancat a la gleba, però no era conscient que fos després de tornar de ser. Un detall sobre la visita de Sant Francesc a Montsó. Primer, l'autor de l'article era arxiver del Bisbat de Lleida, havia escrit llibres i molts articles, vull dir, no era un catet o qualsevol, vull dir que alguna persona al seu nivell escriu això, llàstima no es posa la cita, però d'algun lloc ho ha tret i és capaç de publicar-ho de forma fefaent. I després, diuen que anava a Santiago. Jo crec que més aviat anava a un altre centre, al Castell dels Templers, que hi ha a Montsó, on ja hi havia el rei Jaume. El rei Jaume després li regala uns terrenys a Barcelona. Aquella època de classes socials molt tancades, un rei no relacionava amb un pobrissó per molt frare, molt frare simpàtic que fos. Que s'hi relacioni, que parli amb ell i regali terrenys, etc., havia de ser algú possiblement d'alta societat, per dir-ho d'alguna manera, dels moderns. I possiblement, jo conjecturo, que no anava a Santiago, anava al castell, com es diu, el castell dels Templers, allà a Montsó, on hi havia el Jaume Nen, a visitar-lo, a veure com estava, etc. Això és el que, no sé si això seria versemblant. O... Sí, no és versemblant, jo ja ho he dit. Que Francesc sigui a Lleida té sentit, perquè a Lleida en aquells moments es feien corts per veure com aturar la croada 1210-1211, doncs Francesc diuen que és a Lleida 1210-1211. També diu que arriba a Barcelona 1213-1214 i a Corts de Barcelona 1213-1214 per continuar veient com plantem cara a la croada.
O sigui, Francesc, el vas veient de forma molt curiosa als llocs on hi ha assemblees per decidir què passa amb la croada, no? Fins i tot ell diu que a Montpeller, quan Simó de Montfort estava parlant per dir que ell era l'autèntic successor dels comtes occitans, no? I que ell es volia proclamar comte de Tolosa i el comte de Tolosa que quedés sense títols ni terres, diu, en aquell moment va entrar Francesc i es va posar a predicar. Que curiós, no? Sí. Havia de predicar en el mateix lloc on es decidia el futur dels comtats catalàunics? Però és que venia de Narbona. A Narbona, a prop de Narbona, hi ha el monestir de Fontfreda, avui dia Fontfroi. Els catalans cultes diuen Fontfroi, com diuen allò paté a Foix, eh? Diuen Foix, també, els catalans cultes, diu, he anat a Foix. Diu, collons, no sabia que tenies 100 tones de paté a casa teva. Eh? Doncs van a Foix, la gent culta a Catalunya. Doncs Francesc de Fontfreda, però clar, a més que és que Fontfreda es va fundar el monestir de Poblet. Poblet està fundat per monjos de Fontfreda. Aleshores, ell també és a Fontfreda. I aleshores, tenint també les llegendes que estan publicades, les llegendes de Poblet, que ens diu que Francesc va anar a Poblet, perquè es veu que a Poblet hi va haver un batibull. Un batibull que consistia... jo sóc favorable a Simó de Montfort, i aleshores els monjos en aquella època ja feien política. Jo sóc partidari a Simó de Montfort i jo sóc partidari a Pere I. I es veu que això va produir que gairebé es tiressin els rosaris pel cap. No? I per posar pau van enviar Francesc i tornem a trobar Francesc decidint posar en harmonia en un altre tema polític. Clar, què passa? Que el pare Altisent, doncs, es veu que havia fet algun comentari amb algú que li havia preguntat i diu, no, home, això són pures invencions. Clar, perquè ell no relacionava Francesc amb el catarisme ni Francesc amb les lluites per l'hegemonia catalana a l'altre costat, perquè no es tenia consciència que la mare de Francesc era occitana i possiblement el seu pare també, perquè es creien els llibres preparats per la Inquisició com si fossin dits escrits per Déu, no? Però no, a la que comencem a veure tots aquests vincles de Francesc amb Narbona, amb Avinyó, amb Tolosa, amb Perpinyà, amb Barcelona, amb Lleida, doncs és normal que també fos aquí. I de fet, la llegenda ho diu, que va passar per Montblanc i aquí a Montblanc es va fer aquest convent i després, al cap de poc, ja hi ha les monges a la serra, les clarisses a la serra. Tant, això on nosaltres som avui, es veu que és el fruit que Sant Francesc passés per aquí, tu, mira. Bé, per tant... segur que a poc anirem trobant coses, eh? Quan recordo quan tu i jo ens vam conèixer, en Francesc Camp ja deia, jo crec que... Ai, en Carles Camp, perdona Francesc. Ai, no, tant de parlar de Sant Francesc, ara ja tothom ja veig tothom gabatxo. Ja. No, en Carles Camp ja recordo que em va dir, és que jo diria que Sant Francesc, m'estranyaria que fos càter. I parlo de, bueno, clar que ens va, 25 anys, ja deia jo. I ara quan vaig fer el llibre d'aquest, dic, te'n recordes que em vas dir això? Diu, home, clar, sí, per què no ho poses? És per escrit i això ja serà història. L'ha escrit l'article i jo ja el cito. Eh? Ja no és llegenda, ja és una autoritat, no?, que puc citar. Carles Camp ja intuïa alguna cosa amb l'hàbit i l'actitud de Sant Francesc. Doncs han passat 25 anys... i de l'actitud aquella de l'hàbit, ara tenim un ventall de referències històriques, espirituals, m'he rellegit tot el que he trobat de Sant Francesc, les obres, els escrits, els comentaris, els quadres, els gravats, les auques, les llegendes, i ja podem començar a parlar amb una certa solidesa. Ja no és una intuïció, ja no és que el meu avi deia... Ara ja tenim un llibre d'història amb un mètode historiogràfic, no el que escriuen els historiadors. Mètode historiogràfic vol dir contrastar les dades, contrastar les fonts, posar-les sobre la taula, acompanyar-les d'altre material o biogràfic o iconogràfic o simbòlic o històric, documental, arquitectònic, i posar-ho i a partir d'aquí prendre una decisió sobre què és història i què és fruit de la invenció inquisitorial.
Jo crec que aquest llibre és un pilar clau en aquesta reconstrucció, també no només del nostre passat històric, en tant que la història com una recopilació de dades de reis, nobles i llegendes, sinó de la història espiritual del nostre poble. Sí, sí. No, no, això també és veritat, eh? A Sant Francesc tant podien predicar homes com dones. I tant hi ha l'ordre, ell crea l'ordre masculí i el femení gairebé alhora. I la capella aquella de Sant Damià que ell reconstrueix hi posa l'ordre femení. O sigui, tenia molt important, com els càtars, és que això els càtars també ho feien, les dones en el catarisme podien ser perfectes, en el catolicisme no, són imperfectes. O molt desperfectes, però en el catarisme no, i en el franciscanisme tampoc. Per tant, recuperar aquesta espiritualitat, aquesta visió del món, de l'ésser humà d'igual a igual, això també és una victòria que no, ni els espanyols, ni els francesos, ni el Vaticà ens perdonarà mai. Però és igual. Tornarem un moment a la primera pregunta que ha fet, quan es preguntava per què no enteníem d'apropiar-nos a nosaltres d'aquests valors de Sant Francesc als catalans. I llavors tu has explicat els mancarismes i el triangle famós París-Vaticà-Madrid i com que això sembla lluny en el temps, m'han recordat d'un fet econòmic, que és el meu tema, de que tots els que estem aquí, no em giro ara, però estic segur que tots, potser l'Urgell no, però els altres ho hem viscut, tots d'un fet que va passar fa uns 12, potser 14 anys, quan Fecsa es volia quedar Endesa. Llavors, la senyora Esperanza Aguirre, la lideressa, va dir antes alemana que catalana. Val? Per tant, vol dir que el sindicat del crim aquest que ens mana té uns mecanismes que al llarg de la història ha actuat sempre igual. El que passa que, esclar, si no ho veus i ho identifiques, doncs et passa per alt. Però, com deia el Jordi, això ja fa anys i bueno, segles que dura. Sí, en López Tena explicava una anècdota. Jo en López Tena l'he conegut de lluny, de prop, de costat, i un dia sopant explicava una anècdota que li havia passat a ell amb el Tribunal Superior de Justícia en una reunió informal o més o menys formal. I ell va dir, els hi va preguntar, a ver, ¿cuándo tendremos el corredor mediterráneo? Saps què van dir? Un, diu, i un, i va dir el nom, el que passa que jo no recordo, diu, i un va respondre, ¿tú te crees que somos tontos? Que és més que dir mai, perquè dir mai pot respondre una idea com visceral, no? De nen petit. No, avui la pilota és meva i és meva i prou. No. Que et penses que som tontos? Això és genial, perquè vol dir, ells ja saben. I saben i tenen una consciència precisa que no ens poden donar poder. I si ens en donen és perquè callem. O ens fan creure que ens en donen. Això, o sigui, l'actitud aquella que parlava l'altre dia l'Abel Cotillas, maquiavèlica, jo crec que Maquiavel, primer, per les relacions de proximitat que té amb César Borja, és l'únic, tota Itàlia acusa César Borja de criminal. Pelen els Borja, els pelaven, tota la família, un el troben mort al riu, l'altre l'enverinen, l'altre l'apunyalen, els maten com si fos una mena de ritual expiatori, no? I resulta que Maquiavel posa César Borja, que era un criminal, perquè hi ha un cas que sospitem que es volen alçar, no sé si recordeu, jo aquests dies he estat mirant a veure si recordava, perquè tinc els llibres de César Borja en caixes, però mira, a veure com es deia els fets, perquè són uns fets molt coneguts en la història d'Itàlia, o sigui, arriba a les orelles de César Borja que és possible que els capitostos d'aquell poble o de la gent d'aquell poble es vulguin sublevar contra tu.
hem sentit rumors, però l'altre de, però és cert o no és cert? Que farien, no? No t'ho puc dir. Saps què fa César Borja? Ballar i els pela tots. I diu, per si de cas. I diu, home, i Maquiavel diu, quin geni! I tota Itàlia, criminal, fill de puta, bandarra, et matarem, et pelarem. I Maquiavel, quin geni! Això, que era el seu germà? El seu nebot? El seu tiet? El seu cosí? O sigui, és impossible que un italià normal vegi com maten els seus, un estranger, un català, i digui que és un geni. I faci una obra destinada a glossar la vida d'aquell criminal com el geni més gran de tots els prínceps haguts i per haver. I aquí arribi la idea del maquiavelisme, no? Doncs hi ha un maquiavelisme inherent també a l'estat espanyol, que és l'herència del maquiavelisme català. Perquè Castella, ja m'explicaràs de què els hi ve governar un imperi, no? Ja els hi explicaràs d'on els hi venia l'armada invencible. Ja ens explicaràs d'on els hi venia navegar per mars desconegudes, però si no portaven ovelles amunt i avall, no? Aleshores, tot això és un heren, igual que la bandera espanyola, no? Si Castilla hagués creat Espanya, la bandera d'Espanya seria Castillos i Leones, i en canvi són les barres catalanes, que són les que veiem a tot arreu. No? Aleshores, hi ha una herència de veritat, de prestigi, hi ha una herència cultural, una herència mística, però també hi ha l'herència maquiavèlica. Per tant, l'estat espanyol recupera l'herència maquiavèlica nostra de governar i ens l'aplica a nosaltres perquè nosaltres som ja i ens hem convertit en pastorets de la muntanya. I ens ho creiem i ens diuen, us donarem no sé què. Ens han dit que ens donaran 10 pessetes, tu. I com que ens en donaven 3... Mira, doncs ara podrem fer el corredor mediterrani. Sí, amb barca per l'Atlàntic. El farem, eh? No sé quant de temps ens queda. No sé si hem d'anar a dinar 1:45 o a les 2. A les 2, doncs aprofitem 10 minuts més. Espera't. S'ha de demanar la... És que si no, si parleu sense micro... Primer, no us assenten ell i després tampoc queda gravat a la videoconferència. Rec, quan has dit allò de Sant Francesc caminant a Montserrat, les caminades tradicionals a Montserrat, pot ser que vingui des de Sant Francesc o no? No ho sé. Les caminades típiques de caminar a Montserrat, anem a peu a Montserrat, pot ser que vingui de tradició Jordi, de Sant Francesc? Jordi, tens un tema més per investigar. Però tu què et penses? Que jo tinc una boleta màgica? Aquesta pregunta, cabró, em pot suportar 40 hores de recerca. Busca-ho tu, cony. Jo què sé. Clar, tot pot ser, no? Perquè aquí la gràcia que tenim els catalans és que com que no podem disposar d'un estat propi que protegeixi el que fem, fem un pessebre. No, anem de professor aquí. No, encenem cada any, encendrem un ciri tal dia per no sé què. Jo, una de les proves que vaig buscar per pensar si Calix Sixte IV era de Morella, saps què vaig pensar? A veure si fan una festa cada 6 anys. I tu em diràs, per què cada 6 anys? Collons, Sixte! No, Fanny, no riguis, que... Donaré feina per investigar, eh? I sí, resulta que fan el sexteni, cada 6 anys fan una festa de l'hòstia i ningú sap per què. Però els que ho van idear segur que ho sabien. Però no podien dir fem una festa en honor de Sixte IV perquè els haurien passat per la fregidora. Hem d'anar... Són tants anys que hem d'anar fent cosetes així. Santa Clara de Sis i Santa Clara de Barcelona eren germanes. I algun espavilat dirà, hòstia, hi havia una Santa Clara a Barcelona? És allò d'entre el clavel i la roja, su majestat és puta? Ai, no, coja, era coja. Bé, però tots sabem que és puta. Bé, aleshores... Hem d'anar dient les coses així.
i funcionen. I les anem veient. Però ara que sabem que són en clau. Una festa cada X temps pot voler dir una cosa. Anar en un monestir cada any per la mateixa època. A Santa Teresa, jo ara amb això de la Rocabertí, doncs he vist que cada any, el 15 d'octubre, es feien unes processons en un convent, en el primer convent carmelita de Catalunya, on Santa Teresa no hi havia estat mai, segons la història. Però és possible que sí, i per això feien en aquell convent. I què feia la gent de Barcelona? Doncs els nobles hi anaven unes processons, posaven uns cobricels al llarg del carrer, diu, feien una festa molt luxosa. I què feien? I menjaven les rostes o els bunyols de Santa Teresa. I per si algú volia investigar, farem unes coses a Catalunya, les rostes o bunyols, o que en diem nosaltres, torradetes de Santa Teresa, i les menjaven només el 15 d'octubre. Per què menjaven rostes, bunyols i torradetes de Santa Teresa? Per si algú vol vincular aquest menjar amb Santa Teresa. De fet, ja hi va haver una investigadora que va dir, vaig estar mirant a partir de la mort de Santa Teresa quantes Treses es diuen a Àvila. Quantes Treses es posen aquest nom a Àvila? I diu, no sé si una, dues, tres. I a Catalunya, 70, 80, tothom es diu Teresa aquí. Igual, per què la gent es diu Mireia aquí, ho sabeu? Home, per què? Per Mistral? Per en Mistral, en Frederic Mistral, té una obra que es diu Mireia, i tots els occitanistes, catalanistes, conscients, posen a la seva filla Mireia. Per què les nenes es diuen Elna? Perquè l'Assumpta Montellà fot una història preciosa sobre Elna. Oh, ja tenim un pretext per tornar a vincular Catalunya Nord amb la Catalunya. Totes les nenes es diuen Elna. Clar, si les nenes es diguessin Marsella, Nissa, Narbona, Fuà, Paté, doncs tindríem més... Sabem, nosaltres hem après a funcionar així. Hem après a fer aquestes cosetes que dir-ho sense no dir-ho. Però, clar... Ho hem fet tant que al final ja hem perdut perquè es fa una festa, perquè mengem torradetes i perquè les nenes es diuen Mireia. Que, per exemple, que no ho sàpiga l'Urgell, que és el meu fill, perquè les nenes es diuen Mireia, però Ramon, que no ho sàpigues tu, fuera, get out of here. Clar, és normal. Hem anat posant atenció a altres coses i coses fonamentals que, per exemple, per un home de l'any 50... Era un senyal reivindicatiu. La meva filla es diu Mireia perquè jo sóc càtar, o jo sóc occità, perquè Catalunya i Occitània no podem... Era una manera molt col·loquial, molt familiar, de... Bueno, igual que Jordi, a la gran moment... Com es diu el fill d'en Johan Cruyff? Què dius? També, per què? Perquè ell va voler fer un homenatge a Catalunya i va posar Jordi. Sabeu l'anècdota que diu, el jutge li va dir Jordi, no Jorge. I l'altre diu, o fots Jordi el meu fill o et munto un pollastre que te'n recordaràs de mi. Diu, bueno, ja poso Jordi. Però això ho va poder fer en Cruyff, perquè la mare de la Roser i Sallés, Martí Sallés, aquella noia, i la meva mare tota la vida, Rosario, i toca't els de llonces. Ara, un personatge públic doncs pot fer, però tots ens dèiem Jordi per alguna cosa, o molts ens dèiem Jordi perquè els nostres pares en uns moments van dir ja no podem fer això, no podem fer aquí, no podem fer allà, però tu et diràs Jordi. Per tant, sí, Jordi, sí que pot ser que hi hagi alguna història a Montserrat de pujar per aquí, pujar per allà, clar que pot ser, però documenta-ho, busca-ho, grata, vés a parlar amb tots els montserratins i de més de 90 anys, la gent de Monistrol, la gent dels entorns de Manresa, a veure què diuen, és que potser tindríem sorpreses. Hola, a mi, bueno, és que tenia aquí al costat. No, respecte d'això de Montserrat, jo de tot el que he estat buscant sí que he trobat per molts escrits que es parla de les rutes de peregrinació a Montserrat, però des de l'edat mitjana hi ha coneguts i que molts occitans quan van vindre, que van marxar pel catarisme o per el que fos,
no sé, ara no recordo el nom exacte, però que van passar molts per una població des de la qual hi havia una de les rutes conegudes que van aprofitar perquè ja se sabien per les peregrinacions a Montserrat. Llavors, no és estrany que hagin quedat, ara que pots trobar coses particulars, no el que jo he llegit en general, però vamos, ho he llegit per molts llocs. Jo només el que volia comentar és, clar, el meu coneixement és molt limitat, no? És només del que jo he estat mirant pels arxius i no són documents treballats d'un historiador que hagi mirat i hagi trobat diverses coses i les hagi comparat entre elles, diguéssim, no? Però sí que, per exemple, agafant arxius, bueno, faig la referència a el que ahir vaig explicar, que he estat mirant molts arxius antics, i els arxius parroquials, quan no estaven tan normalitzats, que no els havien dit el que has de posar és això, això i allò, els rectors ens explicaven pues, el que els hi semblava. No? I en uns casos, per exemple, m'he trobat, que m'ha sorprès, explicant el que havia passat quan havien arribat els francesos per dues vegades en un poble. No? I el rector pues, explica tot el que el van deixar despullat, lligat, tot el que havia passat. No? I en els arxius on te parla de la gent morta, en els enterros, pues, te posen si el va matar l'enemic, per exemple. No? Un moment que hi va haver uns atacs, pues, eren morts de l'enemic o el que sigui. Urgell. En canvi, me'n vaig trobar un altre, d'un altre moment, que em vaig quedar parada perquè deia només que s'havien perdut a l'arxiu, perquè sempre que hi havia guerres o el que sigui, la gent anava contra els arxius. I deia, per detriments i desgràcies i no explicar res més. No? I jo vaig pensar, bueno, pot ser que sigui un capellà diferent o pot ser que el que estigui passant sigui una altra cosa. Com és que uns casos són tan explícits i en l'altre cas només diu detriments i no entra en detall. En aquest cas el que vaig trobar és que l'enemic en aquest cas havien sigut els espanyols els que havien entrat. No? I que al moment que s'escriu estaven sota el domini dels espanyols. Llavors, clar, són coses molt particulars les que he trobat, però és evident que no escrius el mateix, o sigui, hi ha una autocensura prèvia segons la situació en què estàs i el capellà que estava sota el domini espanyol no podia escriure el mateix que el que ja havien marxat els francesos. No? Bueno, no, només volia comentar això. L'autocensura prèvia que ens la tenim que trobar segur. Sí, gràcies. Això és constant, això. Eh? Ha, si l'autocensura i sumes la censura, és que gairebé no ens queda res. I després nosaltres pensem, perquè ho vivim com molt immediat, doncs que els nostres governants estan per ajudar-nos a nosaltres i la cultura, però és que els nostres governants els paguen als nostres exterminadors. No? És una mica com en els camps de concentració, els que es portaven bé vigilaven les portes, però això no vol dir que les obrissin, perquè haurien llepat. Per tant, que tu tinguis algú dels teus posat al servei dels altres no vol dir que estan al servei dels altres. I això a Catalunya fa molts segles que passa. Eh? Hi ha dit en dictadura, en monarquia absoluta, en monarquia parlamentària, en república. Sempre hi ha hagut una colla de catalans sumats a fer d'obra i tancaportes del camp de concentració espanyol. No? I els altres, hòstia, encantats de la vida, perquè mira, tenen una llesca més de pa, s'han de llevar 20 minuts més tard, un dia a la setmana tindran un cafè i un cop al mes una cigarreta. Això tots ho hem vist, això, i ho hem llegit i ens ho han explicat. No? Doncs, quan nosaltres ho estem vivint avui dia passa una cosa semblant. I aleshores, com és que no hem dit? I no... Perquè no es podia. No es podia i a més dir-ho et feia mal veure. A veure, jo ara ho estic dient, vosaltres potser ho veieu normal, però jo he hagut d'aguantar i estic aguantant durant molts anys doncs, pressions de tota mena, des que no vaig a un lloc i se m'encarda d'anar a la cara, o no, vostè no pot conferenciar aquí, o quan estem conferenciant algú s'aixeca, poca vergonya, com us atreviu? O truquen a l'alcalde, o truquen al president de l'entitat que ens ha deixat el local, o truquen als editors, o truquen a televisió.
I ara ja ni televisió ni ràdio. Fa anys que abans encara de tant en tant anava a TV3, però es veu que van dir, no, van anar aquests dels Sapiens a TV3 i prou, i s'ha acabat. Per tant, tot i que nosaltres tenim molta llibertat per poder dir coses, gairebé no en podem dir, les diem molt circumscrites a llocs concrets com l'universitat, el simposi i el nostre web. I sí que hi ha de tant en tant algú valent, eh? Per exemple, recordo ara doncs algú que ve i se sorprèn i ho explica als amics o vol que faci una conferència o fa un article defensant-nos. No? Això passa, però passa molt poc i la força d'aquests petits comentaris, d'aquests petits articles o d'aquests petits que em conviden a anar a parlar en un lloc a mi o a algú de l'Institut Nova Història, és molt, molt, molt reduït comparat amb el que podríem fer si un conseller fotés un cop de cap. Psst, bomba, vinga. Jo no t'he dit res, jo no t'he donat res, però cada any fareu 60 conferències pel país. Amb 40 o 30 ja faríem. Bé, ni que siguin 10, però és que no hi ha ni això. És molt difícil poder crear un corrent de sintonia amb el que estem fent que la gent digui, ostres, doncs jo recordo que... I t'ho enviïn, o que poder pagar algú que ho reculli. Jo li he dit a en Jordi, en broma, no, Jordi, vés i tu i espavila't, però això hauria de ser un estudiant. Aquí tens. Jo crec que a un estudiant li dones 1.000 euros i es torna boig, però n'hi podríem donar 4, 5 o 6.000 i dedica 2 anys de la teva vida a buscar això. No facis res més, vinga, pim, pam, pum, pim, pam. Jo és el que he fet amb aquestes imatges. Recordo que en Maioles, a la primera conferència que vaig fer, que va ser a Barcelona sobre Sant Francesc, vaig dir, però d'on t'has tret tantes imatges? Me les ha enviat el senyor, li vaig dir. No, doncs hores i hores i hores i hores i hores i posa i treu. I encara aquesta matinada n'he trobat 2 més. Aquestes del miracle de la font. Ai, mira, no els havia vist, pum, i les he fotudes aquí. Per tant, la dedicació, jo perquè tinc aquest paraigua de l'Institut Nova Història, però molts investigadors de l'Institut Nova Història no tenen el mateix paraigua que jo. A mi m'agradaria que tothom que ve aquí no donar-li 150 euros, poder-li donar 1.500, si convé. I aquests 1.500 que servissin per tot l'any per investigar. I al cap de l'any no els pogués convidar aquí a fer una conferència. Conferència i llibre. O conferència i 5 articles, no? que és una cosa que en 2 anys ho tindríem. Però hem d'anar a poc a poc, amb comptagotes, sumar una persona que troba això, l'altra vaig anar aquí, l'altra ve un viatge amb nosaltres, i ai, escolta, t'has fixat en això? Has vist aquí? I anar construint així, a poc a poc, el nostre passat esborrat, no? Anar-lo reescrivint. I és molt, jo trobo que puguem estar aquí una 60 d'amics i amigues i anar passant imatges i una conferència i una altra i després comentant un al dinar, això per mi és molt important. Jo si pogués, la primera universitat que vam fer, tots els conferenciants que venien no tenien pagat un dinar, un sopar i un dormir, no, tenien dinat pagats els 4 dies de dormir, els 4 dinars i els 4 sopars i els 4 esmorzars. Però esclar, ens vam quedar en deute. Els patrons van dir, no farem més universitat, perquè van haver de pagar el dèficit de les seves butxaques. I aleshores vam dir, no, que ho pagui un ajuntament, i vam venir aquí. En Jordi Cuesta va dir, conec un batlle d'un lloc de Catalunya, Montblanc, que em sembla que li podria interessar. I vam venir, li va interessar i vam tirar endavant això. Però amb 3 vegades més de recursos no faríem 3 vegades més de troballes, en faríem 60, perquè això és exponencial. Un cop ja ho hem vist, doncs és exponencial. Què més? Tenim gana o no tenim gana? Montse, endavant. Un moment, jo torno a Sant Francesc. Torno a Sant Francesc. Perquè quan vaig estudiar el tema de Sant Joan de Mata... El Sant Joan de Mata era provençal, havia nascut a França, també després el van transformar en un francès, però ell, mentre en vida va anar a Roma, va conèixer Sant Francesc i diu que es van fer amics.
Aleshores, això també se suma a tot això que tu has trobat, perquè penso que si he de més, Joan de Mata va fundar una colla de esglésies i monestirs a Lleida, i Sant Francesc també va anar a Lleida, és a dir, podria ser, a més els pares eren nobles, bueno, vull dir, el pare de Sant Joan de Mata era noble, podria ser que tu també dius que els pares de Sant Francesc podrien ser nobles, és a dir, hi ha també coincidències i són de la mateixa època i penso que això es pot afegir també com... El llibre ja hi és. Ah, molt bé. I a més, faig referència a un o dos autors lleidatans que diu que o Sant Francesc es va acollir a casa de Sant Joan de Mata o Sant Joan de Mata i Sant Francesc es van trobar, que es van fer amics, però a Lleida, no a Roma. Això en el llibre ja... I et cito també sobre el teu article sobre Sant Joan de Mata, perquè clar, com que Sant Joan de Mata va conèixer Francesc, doncs he hagut de posar el teu petit estudi com a referència, o sigui que el trobaràs per allà, que no t'espantis. Moltes gràcies. Però per tant veieu un article puntual sobre Sant Joan de Mata, després l'estirem per buscar la relació de si Sant Joan de Mata és a Lleida i Sant Francesc hi era, es van conèixer, no? Doncs busques i resulta que sí. Però si no hi hagués hagut aquest article, jo no hagués relacionat mai Sant Joan de Mata amb Sant Francesc, que és un altre vincle occità que Sant Francesc té. Un detall, que falta poc ja per acabar, només un apunt. Abans ha citat dues creuades contra Catalunya, una en 1209 i l'altra en 1282. Però va haver una tercera creuada contra cristians a Sicília. A Sicília, ah, sí. Sí, sí, contra, sí, sí. Casualment, el consogre de Pere el Catòlic, de Pere sí, II. Sí, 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 Frederic. De Frederic, sí, sí, no sí. Frederic, no, el Manfred. Quin? Manfred. Doncs ja que també... era fill de Frederic. Frederic II, Hohenstaufen, va deixar el regne de Sicília a Manfred. El papa el va donar a Carles d'Anjou, germà del rei de França, i va muntar una creuada contra Manfred per entregar, envair Sicília, per entregar-li Sicília al germà del rei de França. Però també Frederic és excomunicat. Sí, però una creuada contra ell va ser després. I això va ser l'any 1262. Però entre mig les dues... 62, en aquells moments, encara Sicília no havia estat incorporada a la monarquia. No, però ja... Eren parents. Sí, casualment, sí. O no, eren de família. Eren parents. Ja. És veritat, perquè no ho he dit avui, ho vaig dir l'altre dia, resulta que el segon d'abord de l'orde franciscà, que és Fra Elies és excomunicat, també. I penses, home, alguna cosa devia passar amb els franciscans. Clar, que de tant depèn del papa que hi era. De fet, tothom diu sí, perquè clar, quan Innocenci III o Innocent III va acceptar la regla de Francesc, no va acceptar mai. Jo en el llibre dedico un capítol a explicar que Francesc va a Roma diverses vegades i a través de mitjancers perquè Innocent III li aprovi la regla i pugui el franciscanisme ser un orde religiós incorporat a la Santa Mare Eglésia Catòlica Apostòlica i Romana, i Innocent III no l'aprova. I no l'aprova perquè no podia aprovar-la, però si era l'instigador de la croada. O sigui, Innocent III no era babau, estava veient, ui, els càters desapareixen per aquí i em surten per allà. I per això no va aprovar, però en canvi sí que el Vaticà, quan es mor Francesc, Elies, que en diuen Fra Elies, no? Perquè així com Francesc diuen de Sis i un altre diuen de Pàdua, que no era de Pàdua, i l'altre diuen d'aquí i l'altre diuen d'allà, a Fra Elies sempre queda Fra Elies, no, però Fra Elies el foten fora de la comunitat catòlica, l'excomuniquen, el capo de Sant Francesc. O sigui que ja es veien coses i depèn de qui hi havia davant no les tolerava. Fins aquí, molt bé, gràcies. En el dinar podeu continuar.